des de nou bares per tots els països catalans, això és la rabassada. Benvinguts i benvingudes a La Rabassada, el podcast que es passa de frenada. Som el Marc Lesant, l'Oriol Lapeira i l'Iñaki Sola, tres nois de Nou Barris que aposten per l'abolició del treball assalariat i la destrucció de les classes socials com el millor mètode per reduir la depressió i l'ansietat. Avui parlarem d'un tema sobre el qual la gent diu que no se'n parla prou. Paradoxalment, de tant repetir i dir que no se'n parla, és un dels temes sobre els quals se'n parla més. Sí, nois, el teu podcast de Ràdio Primera Sound preferit o el teu influencer de Sumar de confiança només tenen un sintagma a la boca: salut mental. El podcast dels basats, però nosaltres li donarem una volta al concepte i en parlarem obertament amb un tio que sempre sembla estar a punt del col·lapse mental. Ganes és aquí, Marc Serrats. I és tot el contrari. No, no sé si és tot el contrari o no. Sí, sempre estic a punt del col·lapse mental, però crec que mai arribaré. És com les malalties del senyor Barnes, que no passen per la porta. És el mateix. Bueno, la cinto aquesta és la cinto del programa o l'heu posat perquè he vingut jo? No, no, és la cinto del programa. De sempre, hòstia, des del tio, capítol 1. També és la música amb la que acabo el meu show. M'ha fet il·lusió que hi hagi aquesta coincidència. Oh, que fort. Això és connexió mental, telepatia. Sí, m'agrada molt que hagueu apostat per això. Avui l'Iñaki ens presentarà el nou format que ho està petant a Telecirco, titulat ¿Quién quiere ser psicòleg de la Seguretat Social? El Marc retornarà amb el seu consultori de Saber Morir i jo, per primera vegada, i excusant-me en la meva nul·la salut mental d'aquesta setmana, no he fet cap secció perquè no em donava més la vida. Vaja. Jo crec que al final hem de donar exemple. I no has de justificar-ho, eh? Un espai de cures, això, al final. Sí, no, perquè al final ens ho explotem. Molt. Sí. No, no. Molt. Ara hem d'anar repetint tots els clitxers. Ronda de clitxers. No, no, però realment aquest podcast és tot pèrdues. És pèrdua econòmica, pèrdua de temps, realment, o sigui, estem... Bueno. És autoexplotació. Però està guapo. Sí, i per almenys tenim vi de Carles Andreu. Els vins que agraden a tot Déu. Exacte. Tenim un patrocinador que no tothom ho pot dir. Sí, exacte. Sí, no. Som underground, però tenim patrocinadors. I a més de la terra. Qui som la rabassada, Marc? Doncs som un podcast autogestionat de quilòmetre zero, sense additius i produït des del casal de joves de la prosperitat que, gràcies a l'alcaldia del PSOE, seguirà en barracons com a mínim fins al gener, malgrat disposar d'un edifici nou de trinca al costat. Seguiu-nos a les xarxes per trobar-hi el millor contingut del programa i veure en temps real com la nostra salut mental es deteriora, ens cauen els cabells, comencem a mossegar els nostres convidats i a escriure els guions dels nostres episodis amb la nostra pròpia bilis. Som a Twitter, a Instagram, a TikTok, a Spotify, a iVox, a YouTube, en Gloriós HD, i com va dir el famós filàntrop Daddy Yankee, no existeix medicina, doctors ni aspirines per curar el mal que duc a dins del meu cor. Hora de fer un tomb. Capítol número 16. La salut mental. Després d'analitzar el fenomen dels influencers en el darrer episodi, abocar-hi tot el nostre odi i insultar fins i tot el teu veí tiktoker de 15 anys que té només 50 seguidors, avui venim a desfogar-nos i a parlar de salut mental. Ens posarem una mica intensos. Què us sembla? Us sembla bé? Una vegada a l'any. No fa dany. A la vida... Comencem bé. A la vida hi ha tot un seguit de coses... Era de la Irene Solà, aquesta frase, sí. No? Exacte. És català de pagès. No fa dany. Exacte. A la vida hi ha tot un seguit de coses que hem de gestionar. Feina, relacions socials, amoroses, inquietuds, aficions, esport, alimentació, descans, oci... La nostra societat ens dona i ens exigeix massa coses, però no tenim prou temps per gestionar-ho tot. Anem sempre amb pressa i atrafegats. Vivim per treballar i sempre hi ha alguna pota vital que ens falla, siguin les amistats, l'amor o el nostre propi espai. Potser el fet que després de 103 anys continuem amb la mateixa jornada laboral de 5 dies i 8 hores i té alguna cosa a veure, però què en sabré jo? O la merda de sous, o el preu de l'habitatge, o la pressió estètica, o qualsevol merda que ens imposa el sistema vigent anomenat capitalisme, que malauradament ens regeix. La qüestió és que actualment, per poder-ho gestionar tot i tenir una bona estabilitat mental, de tant en tant hem de fluixar en aspectes com la nostra carrera professional i la feina. Llavors tenim menys diners, tampoc podem dur a realitat molt del que desitgem i ens agradaria, i aquí és on comença una mica el bucle. La vida ens fa triar entre salut mental o calés, però sense una no hi ha l'altra i al final només anem posant pedaços com si la nostra vida fos una peça de roba del desigual. T'has sentit algun cop així, Marc? I ja, havent llegit això, pleguem, no? Agafem, sortim per la porta i marxem. Com pots veure, d'humor. Molt alegre, sí, molt... No, estem a tope. Estem rient molt fort. Si m'he sentit alguna vegada així, sí, alguna vegada. Alguna, però... Dic el dia, però, eh? Però aquí no. El dia? Sí, alguna vegada al dia, més o menys, no? Sí, bueno, no...
tinc uns altres problemes, jo ara mateix. No, no, vull, no, no em vull tirar el rotllo, no, però, home, no. No. Però tota aquesta cosa de menys feina, menys diners o més feina, més... No, tampoc crec que vagi estrictament d'això. No sabria què dir-te. Hi ha altres actors que potser no has col·locat aquí com exposar-se. Sí, sí. I ara mateix el meu cavall de batalla és l'exposició versus pasta versus carrera professional, més enllà de feina, i perquè els problemes, diguéssim, que pugui tenir una persona average, jo, per sort, els he pogut deixar enrere des de fa un parell d'anys. O sigui, és una mica... Bàsicament pagar el lloguer, saps? Tampoc ens pensem aquí que estic comprant pisos. És, no? És una mica fer el balanç de fins a quin punt t'exposes i quants diners reps a canvi, no? Fins a quin punt val la pena exposar-se per... Més que diners, quina retribució tens a canvi d'aquesta exposició, i també autoanalitzar si només volies que et fessin cas o realment aquesta exposició tu l'estàs dirigint cap a una cosa que per tu és important més enllà de tu mateix. Crec que gran part del problema que es pot detectar ara de salut mental, que per primera vegada la història se'n parla fort, tot el que tu vulguis, però hi ha una fixació amb el tema, que és perquè hi ha una obsessió de cadascun per un mateix. Crec, penso, i això és una idea que tampoc no l'he llegit d'enlloc, perquè no ho llegeixo, t'imagines? Fardant del propi analfabetisme. S'ha dit molt aquesta frase últimament. Sí, sí, no. Jo faig una X per votar, xaval. Què et penses? Exacte, què fue? Què estava dient? Sí, això, validació externa, no? Bueno, en el moment en el que només estàs pensant en tu mateix i en la imatge que projectes i, a més, que això no es tanca només en la gent que puguem ser més o menys mediàtics a Catalunya, vulgui dir el que vulgui dir això, és en general, crec que comences a veure totes aquestes esquerdes que potser en un altre moment històric que la gent no estava tan fixada, amb, no era tan autoconscient, sí, perquè no som zebres, però no estava tan obsessionada amb la pròpia projecció, crec que potser això es passava una mica més per alt. Exacte. Sí, no. O sigui, vivíem millor sense mòbil, una mica. T'imagines ara de sobte... Vivíem millor sense mòbil i amb lepra. Sí, al moment de la lepra, la gent... Abans de la penicilina, tio, allò sí que era autèntic. Érem feliços amb tan poc. Rollo, un tuit de rollo, las enfermedades de verdad se acabaron hace 20 años. Recuerdo cuando la lepra, la malària... Exacte. Quina és la nostra solució per millorar la salut mental de tots? Ben fàcil, pujar a la rebassada, força sovint a fer pràctiques de tir amb els culpables de tot plegat i tot seguit fer esfondre el capitalisme. Però com que això sembla que no s'estigui implementant massa, l'únic que ens queda és criticar-ho tot amb els nostres micròfons des d'un barracó de Nou Barris. Llavors, si us sembla, anem a criticar les tres solucions possibles que hi ha en el sistema vigent actual per tenir una millor salut mental, no? Que se'ns ofereixen. N'hi ha tres. Exacte. Sempre són tres. N'heu comptat tres, d'acord. Home, sempre. D'acord, no, endavant. Hem fet una tasca exhaustiva de periodisme i hem trobat només tres. És comunicació política, sempre han de ser tres. Sí. O sigui, perquè si no, dos massa poc, quatre ja carrega massa. Llavors, la primera és la solució feixista boomer, que és la més fàcil, que es tracta de titllar qualsevol jove que es queixi de generació de vidre. I llavors esperonar el fals discurs de la meritocràcia i de qualificar tothom que tingui problemes de salut mental de tita fluixa o, com dirien ells, maricona de mierda i nena. Anava a dir, generació de vidre és l'eufemisme que els senyors que ara utilitzen aquest terme... Amb soberano. Diguéssim, fa no tants dies deien maricón. Maricón, sí, bueno, o no fa tants dies o actualment, vull dir... Bueno, abans de la correcció política que domina. O el que una àvia o un avi random, en un altre aspecte, diria, és una bleda. Sí, una bleda, sí. Urxat a les venes. Sí. Si no ets com el tal Nano, el noi viral que estan passejant per tots els platós i que té 53 feines per poder tirar endavant, no tens dret a queixar-te ni a tenir problemes de salut mental. Heu vist, no?, el noi aquest. Sí, l'estatus al coll, no? Com una titella passejant. Com anava això, que el tio deia que tenia dues feines? Tenia dues feines. Que... Per arribar a final de mes, que era tot un repartidor d'Amazon i després era cambrer a un Vips. I aleshores el tio literalment estava 16 hores al dia treballant. I li han regalat un cotxe, no? Sí, i el porten com a exemple de superació de... Li han donat la volta perquè l'han utilitzat per fer propaganda. Mira si t'esforces. Ve un ric i et regala un cotxe. Estic de la superació fins la polla. I que no et podràs pagar, ni assegurança, ni benzina, ni res. És com quan et tocava un cotxe a la ruleta de la suerte. Que deies, per favor, preferia els 5.000 euros. No vull el cotxe aquest. Et tirarà les claus a la cara. Toma! Conduce! No tinc plaça de pàrquing. El vendrà a peces. Jo és el que faria. És que probablement sí. Bueno, és una miqueta com el que feia la Mancio, no? Que feia la donació típica, sí, per agafar i... La beca. Clar, sí, faria beca, una beca... La màquina per al càncer... I llavors anava fent seguiment de la gent que feia la beca aquesta i quan d'allò...
ja sí, l'absorbia. Sí, sí, bueno, doncs, en aquesta solució feixista boomer, la qüestió és minimitzar-ho tot i que sembli que les noves generacions, que ho estan tenint molt més difícil per construir la seva vida, que les precedents són uns rondinaires, uns exagerats o, com deies tu abans, uns bledes, uns figaflors. Aquests són els senyors que després es sinceren amb una prostituta. Sí. Saps aquestes, sí, aquestes escenes com que estaven com molt romantitzades fa molts anys d'un senyor que és més putero que d'un amo del cotxe i que de cop i volta està allà amb la prostituta i el tio s'enfonsa. És que mi vida... I a sobre no, encara... Pobret, encara... També té sentiments, I diu, no, te pago para que m'escuches, saps? I dius, noi, frena. Realment els homes substituiran qualsevol cosa per la teràpia, també. Sí. Sí, sí. Sí, jo... aniran de putes abans que d'anar a un... El puticlub, la teràpia del 50. Així s'ha construït el sistema. També, sí. Jo només us diré una frase que va dir la grandíssima cantant Anna Guerra després que una fan li preguntés què li diria a algú que pateix depressió, que la vida són dos dies i que los pase con hashtag una sonrisa. Bueno, jo crec que una bona consell. No hi ha pitjor cosa que li puguis dir a algú que pateix depressió que la vida són dos dies. perquè diu, pues em baixo el blister de l'Orazepam i és uno, saps? Diu, acabem aquí. Diu, pa què dos? Rollo, jo penso a fer-ho una setmana, almenys. Per favor, continuem. Segona solució. Interrompré tot el rato. No, jo vaig així. Jo només volia dir que també m'ha fet recordar com, crec que la Rosalía també va respondre a un fan que tenia ansietat i el que li va dir és, primero que todo, breathe. Com a consell. Sí, precisament no pots respirar quan tens ansietat. Sí, saps? Sí, no. O sigui, breathe després de que vingui aquí la hiperventilació que deixi cau. Segona solució per ser mínimament estable mentalment, que és la feixista química, que és la més comuna a la seguretat social i consisteix a que t'empastiguin més que Amy Winehouse en una nit tranquil·la de concert. Tens depressió? Pastilles. Tens ansietat? Pastilles. No pots dormir? Pastilles també. Drogar la gent és l'opció moderna del que d'antanyo eren les lobotomies, que consistien a fotre't un clau pel cervell i deixar-te endormiscat de per vida. O els electroxocs van ser després. També, sí. I les lobotomies... Deixaven el brain fried chicken, tio, i et quedaves allà. No donaves problemes, que és el que buscaven també, que no donis problemes. Quedaves tranquil·lat i relaxat. També hi havia les trepanacions, crec que t'obrien literalment el cervell. I anaven a tocar com a un lloc... Ah, no, això és el de Django. Sí. Com es diu allò? És igual, no ho sabem. No, el de mesurar les dimensions del cap. La gent que s'obsessionava amb el crani i amb... Sí, amb les fases. Té un nom i que deien que gent de certes zones tenia menys... Capacitat. Tenia com una franja més estreta i tal. Sí. Bé, tot això ho hem trobat a llocs ben documentats com la pel·lícula Django, no? Sí. No, jo no va dir a Fils del racó català, però bueno, és igual. Bueno. Sí, mateixa teoria. Tarantino, racó català, vull dir, els guions no es fan sols. Exacte. Doncs, bueno, bàsicament, això d'empastillar la gent no soluciona res a llarg termini, però és cert que pot servir perquè continuï sent útil per l'hora del capital, la qual cosa sempre està bé. Digues. Detall, es diu frenologia. Frenologia. Sí, era com l'argument que feien servir els racistes de principis del segle XX, crec. I, dada curiosa, quan busques frenologia, un dels primers resultats és frenologia Simpsons. Com? Perquè hi ha una escena que el senyor Burns està estudiant el crani d'algú. Pensava que era quan el Homer es fica Dax pel nas i se li queda una cervell. Ja ho vam predir el Simpson, Iñaki? Ja ho vam predir el Simpson. Sí, tot, sempre. Finalment, arribem a la solució menys nazi i esquizofrènica possible. Bueno. Ja veurem, no? Ara en parlarem. La preferida de la fashionària, que és anar al psicòleg. Però hi ha un petit problema. Qui pot pagar més de 50 euros per sessió dues o tres vegades al mes sense que això li provoqui verdaders problemes de salut mental per no poder pagar res? Això és veritat. Per tot plegat, tenir una bona salut mental, com amb tot, és qüestió de classe. Un bon sou, temps lliure i diners t'aporten benestar, no ens enganyem. I si a més et pots pagar el psicòleg, doncs de bojos, no? Mai millor dit. Malauradament, en aquest país, la salut mental està restringida a la sanitat privada, a no ser que vulguis mossegar les ungles de fins i tot el teu tiet avi per calmar l'ansietat mentre esperes que la seguretat social et doni hora. I quan tinguis visita després de 6 mesos, ojo que no et digui no estiguis trist com a solució de tot. Sí, està animado. Et dirà, la vida són dos dies. Eso es como todo. Solucions de bar, eh? Sí. Bueno, què és la seguretat social, sinó un bar? Però en gran, no? Sí. Però, com sempre, la Rebassada, el podcast de referència dels basats, com diu el seu nom, està disposat a ajudar els seus oients. Avui portem com a convidat l'exemple d'algú que ha aconseguit gestionar mitjanament bé les seves emocions, tot el bé que pugui gestionar algú que sempre porta camises excèntriques pròpies d'algun divorciat en crisi. Nascut a Sarnalona, la comèdia és el seu refugi, així com també ho és l'art d'insultar Víctor Amela, cosa que... Això, jo crec, no que tinc... No, estem tots a favor. No, sí, però no tinc jo... No, però... no sóc l'alumne més avantatjat en aquesta matèria. Descansa en paz, eh? Sí,
estem, a més estem parlant d'una persona traspassada, vull dir que m'agradaria un respecte per Víctor Amela després de self-mummification que es va fer. Col·laborador a l'Està Passant i al Matina Cuina, humorista del Soterrani, puta espanyista, irreverent i nerviós, avui ens visita el tio més flipat i possiblement el que més cara de cansat fa de tot Catalunya. Benvingut a la Rebassada, Marc Serrats. Hola. Com va tot? Hola, molt bé, molt bé, molt interessant tota aquesta introducció d'hora i mitja que has fet. Avui he estat prou curta. No, avui he estat curta, sí. Deia que tu has dit que el de les pastilles serveix perquè tu segueixis sent funcional pel sistema. La teràpia també. És a dir, la teràpia també és gent que en un moment determinat sent que no pot conviure amb la realitat que l'envolta i va a un lloc perquè l'encaixin altra vegada en aquesta realitat. Aleshores, és dolent de la teràpia? No. És una eina que el sistema té a les seves mans perquè tots seguim sent funcionals i puguem anar a treballar amb un somriure i ja. Sí. És una amb purpurina, no? Potser en comptes de... Clar, jo no conec a cap psicòleg que et digui no, mira, tu el que hauries de fer és matar el teu cap. És agafar un camió de bombones de butano i anar-te'n a la primera comissaria que trobessis. No hi ha... Encara que... I potser tu això t'aniria bé. Sí, sí. No? Com a la... Perquè bueno, si tu... I no només a tu, a molta gent. Clar, no hi ha cap psicòleg que et recomani muntar un grup terrorista. No sabem a quina gent. O segrestar el fill de Penya Rica. Però, en canvi, tu potser et sentiries molt autorrealitzat amb això, vull dir, i no? I el psicòleg, la teràpia el que ens diu és no, mira, tu el que hauries de fer, tota aquesta agressivitat que tens dins... Respirar... Bueno, fer ceràmica, sí. Pinta... Tal, bueno, però jo el segueixo volguent fer patar una comissaria. No? Sí. Exacte. No sé, potser... Vale que el teu cap t'ha cridat, t'ha fotut la bronca davant de tota l'oficina, però... I si potser el que estàs sentint és un residu d'un trauma que tenies abans? Clar, l'important... L'important no és l'humiliació del teu cap. L'important és com has gestionat tu aquesta humiliació. No, l'important és la puta humiliació del teu cap. És que aquest tio se li haurien de punxar les rodes del cotxe. No és que te'n recorda el teu pare que abusava de tu. No, tio, és el meu puto jefe. Jo només estic pensant que potser a Guipusco als anys 70-80 hi havia molts psicòlegs que recomanaven als nanos d'allà que muntessin una banda terrorista i això explicaria tot el de... Imagines que jo sou Terneres de la Gestalt? Rollo, seria boníssim, eh? Abans de fer el tomb, la rebassada que fem sempre, si us sembla bé, et volem conèixer una mica millor i et farem algunes preguntes suposadament relacionades amb la salut mental, però també amb la teva feina. Llavors, abans de tot, quins són els teus referents humorístics a banda d'Arturo Valls i Leo Harlem? És que ja amb això... Ja... Ho tenim tot. No ho sé, et diria Pepe Rubianes, buah, Crash Bandicoot i Jim Carrey a La Màscara. Vale. Jo crec que amb això... I després un humorista que m'agrada molt és Soren Kierkegaard. Ni idea, no. La veritat. És broma, és un existencial. Benvinguts a Ràdio Primavera Sound. Exacte. Inventat, hablemos de Soren Kierkegaard. No podem parlar. Pensava que anava a dir alguna cosa com Anna Bogueles o alguna merda d'aquest. O... Ah, vale, rotllo, algun nom d'aquest. Sí, Anna Bogueles, sí. Esperma Trago, no. Exacte. Què et deies de l'àmbit català? Sí. Jo què sé. És que tothom és molt... Mira, els meus referents d'humoristes i còmics i còmiques catalans són la ràbia que em fa que facin alguna cosa millor que jo. Aleshores, això és motor suficient com per jo voler continuar... O sigui, full competitivitat amb la resta. Jo soc molt competitiu. No des d'una vessant capitalista, sinó des d'una vessant Kurznavet. O sigui, de voler. De dir, jo sé que potser no sóc el que està més preparat per arribar al pitido final, però joder, que hi hagi fills de puta encara corrent aquí, fa que jo encara volia aguantar una mica més. I què és la Kurznavet, si no la representació física de l'individualisme de la societat? Sí que ho és. El de futbol sempre era el que arribava fins al 13 i era des del primer sprint, que havies d'anar molt lent, anava a full sprint i arribava 30 segons abans a l'altra línia. Era boníssim. Els que jugaven a futbol. Exacte. No. El que era lateral. Va anar amb un avantatge al sistema. L'educació física dels 90... Sí. L'educació física dels 90 i dels early 2000 jo crec que ens ha preparat a tots per no tenir una salut mental correcta. Exacte. Perquè era pràcticament eugenèsia. Jo recordo, l'altre dia m'explicava el meu cosí... Tu no jugaves a futbol, per lo que interpreto. No, jo era porter i amb sort. Entenc. Me'n recordo la prova d'elasticitat. No era elasticitat, què era? No sé, una prova d'aquestes d'educació física que els nois per aprovar havien d'arribar a tal i les noies per aprovar havien d'arribar a menys. Perquè clar... Era Alfonso Pérez, no? No vamos a pedir igualdad. El meu cosí... El professor podia...
ajudar les noies i tocant una i mica. I una planteta sí, no? Sota cintura. El de Fubitas ho feia molt, però feien meu, amb els dos. El meu cosí em va dir, i en aquella prova de no sé què era, si era l'estigia o què era, diu, jo, amb el professor d'educació física em va veure i em va dir, tu se't valorarà com les noies. Wow. Això era l'educació física. No, no com... No, com, algo, sí, com, no, com d'ajuda, però igualment com és despectiu. Vida, és despectiu, no? Igualment. En plan, no vales. Sí, sí, literal. Què, fem la següent? És que teníem preguntes ràpides. Sí, sí, parlem, això teníem no, ràpides. Fem-ho ràpid, fem-ho ràpid. Salut mental, droga preferida. Droga preferida a l'alcohol, et diria. I la de l'Ernest Codina? La de l'Ernest Codina, al tabac. Vale. No, i al cafè, tio. Al cafè. Tabac i cafè. El cafè amb la, lo del cafè i l'Ernest és complicat. Quants cafès, més o menys, es prenen en un matí? En les 5 hores de programa, igual 5 cafès. O sigui, si escolteu el matí a Codina, cada pausa de publicitat és un cafè. És un cafè. És un cafè, però cafè en plan... I pipi. Cada pausa llarga és cafè i pipi. Espresso curtet, rotllo encara bullint i res cap endins. Se'l fot dins del cigarro i el fuma. Bueno, per això té la veu ronca, també. Mulla el cigarro i el fuma. Valium o diazepam? Valium o diazepam? Hòstia, no he pres mai cap de les coses, però per proximitat et diria diazepam. Proximitat. De diazepam en tinc a casa, de Valium no. Es comercialitza el Valium aquí? Jo no sé. O és una cosa molt americana? Valium només l'he vist als còmics de Mortadelo i Filemón, literalment. Oi, a l'expressió de prenta un Valium, saps? Prenta un Valium. Diazepam, bueno, benzodiazepines. Ah, vale. Què menges quan tens ansietat? Què menjo quan tinc... Tu tens ansietat i dius, buah, vaig a menjar alguna cosa que em tregui No sóc molt d'atracons quan tinc angoixa. Sí que és cert que en moments, diguéssim, baixos, com per exemple de ressaca, el meu plaer, allò, una cosa que no puc, és el Kentucky Fried Chicken. Tres pieces, receta del coronel. Vosaltres, nois? És que... Jo, no sabria dir-te, jo quan obro la nevera... Olives, tio. Si hi ha olives... Olives, eh? Olives. Oh, bueno, aviam, jo tinc el meu aliment estrella, que són les patates fregides. No? Sí, els fruits secs. Yeah. No, aviam, jo... Una bossa de patates fregides és com... Hi ha vegades que acabo la bossa en temps intermitents i és com... Potser estàs tocant al fons de la bossa, però també al fons d'una altra cosa. Potser l'ansietat va en augment, no? Sí. Guai, jo crec que una bona hamburguesa, rotllo d'aquestes d'algun... La cosa més guarra d'aquestes possible. D'aquestes cadenes noves, no? Home, que te les, que sí, te les fiquen amb un jacuzzi de gouda. D'oli de palma. Sí. Oli de palma. Exacte. Sí, menjar que quan llences a l'embolcall a la brossa representa el teu estat mental. Saps què vull dir? Menjar que quan separis els llavis, quan obris la boca, facis... Saps allò que et fa quan dius que et queda com una cosa com de... Es queden estalactites. Que guarro això que estem explicant aquí. Sí. I fas com... Acabem d'inventar l'ASMR però desagradable, saps? Sí. Que és com... Sí. Que és algú menjant caldo de Nadal sí. I que se li queda la talilla del caldo i va fent... tot el rato. Que si no ho obres del tot com que es queda com sellat una mica tallat. Sí, ASMR guarro. Sí. Quina és la teva mania quan estàs nerviós? És a dir, mossegar-te les ungles, masturbar-te, insultar militants del PSC... Fumar. Sí. Vosaltres, sí, fumar i beure, no tant, no és exageració, però fumar, sí. Abans, i això ho he d'anar començant a mirar una miqueta. Jo crec que, bueno, ara estem parlant de més països que volen prohibir directament el tabac, el Regne Unit volen prohibir-lo... A partir de certes generacions, clar, potser és sí, gradual. Als adolescents hi ha una cosa que sempre els ha funcionat molt bé, que és saber que una cosa estava prohibida. Sí, jo crec que clar. Sí. Clar. És una cosa que sempre ha funcionat. Va perfecte, mira la Maria, perfecte. O sigui, ningú fuma porros. Ningú. Mai. I ningú pren cocaïna. Mai. Ni ningú pren popper. Ni ningú pren M. No, tot aquest... El popper sí que és legal. Mareo. El popper és legal a França. Aquí el venen als estancs. Aquí el venen als estancs, el popper. Aquí venen als estancs, el popper. Ja se ven de popper. Ja se ven popper als estancs. Jo tinc entès que no n'he pres mai. Jo tampoc, però he vist que la penya l'anava a pillar als estancs. La meitat de pisos d'estudiants en les que he estat, hi ha popper. Hi ha com la seva caixeta de popper. Estan la sal, el pebre, que són les dues espècies que tenen, i després la de popper. Pepper i popper. Que dius, no hi ha tanta gent en conjuntivitis com perquè hi hagi tants comptagotes. Tants coliris, no, aquí. Ara només falta que creïn unes patates amb gust a popper, saps? Tipo com les de... Com les rufles popper. Sí, de les popper. Quals el Marc farà una review, seguríssim. Segur. Home, que flipes. Segur. Última pregunta. És una pregunta clàssica del programa, però reconvertida. Vinga. Qui et treu més salut mental, Xavier Trias o Jaume Cocboni? Xavier Trias o Jaume Cocboni? Hòstia, dia d'avui el Collboni. Sí. Si parlem de qui em treu més salut mental a dia d'avui, el Collboni. Jo crec que la simple idea o la simple... idea de màrqueting del pla Endreça i que es digui pla Endreça i tot és, això. És bastant turbio. A mi això m'ha tocat bastant, en sèrio.
És a dir, jo crec que Collboni, bueno, no us vull buscar és problemes. És l'Albiol de Barcelona. Però, es veuen escenes bastant túrbies, eh? És dir, no, mira, el problema de Barcelona eren els manters. Sí. Era, mira, era això. Ja ho hem trobat, eureka! No ja és el turisme, no els és la gentrificació. Xavier Trias hagués fet exactament el mateix, eh? Passa que com que no ha guanyat, pues, no ho ha fet. M'encardo de l'altre. Ara mateix, Collboni, em treu forces, no forces el mental, sí. Just. Jo dormo tranquil. És veritat que haguéssim fet les mateixes polítiques perquè els dos pertanyen a partits de dretes. Els sí, dos, absolutament. Sempre fem la pregunta aquí al programa perquè és com, els dos són de dretes, però si hem de triar algú, almenys algú que ens parli en català, no hi sigui l'Epe. Sí. Sempre fem sí. Així una mica. I si faran exactament el mateix, almenys prefereixo que m'ho facin en català. El Trias potser acaba fent un McCarthy, saps? Que acaba com saps, demència en públic o alguna cosa sí. Així. Jo abans me'n vaig, a aprendre pel cul, eh? També és bona opció. Jo, és que aquesta cosa... Que barcelonins són, fora de Barcelona. De que són indepes, convergència i tal, vull dir, sí. Jo crec que molta gent es va pujar al carro de l'independentisme, tampoc estic descobrint res, no, per mera electoralisme i per mera cosa de guanyar poder, i encara segueixen amb el relat, però tota aquesta gent, home, va... Ja. Els hi calen 30 minuts d'independència per cagar-se a sobre. O 8 segons. Si es van cagar en 8 segons, t'imagina't. Amb mitja horeta t'han de venir a netejar. Estan de Valium fins les celles. Vinga, us sembla si anem a fer el tomb? Sí. Som-hi. Tu saps com funciona el tomb? No. Doncs el tomb bàsicament és l'emotiv de la rabassada, on portem sempre una persona a la rabassada perquè reflexiona una miqueta, aereix una miqueta al cap, gràcies a l'ajuda d'un fusell metafòric, perquè no volem... Que m'apunta a mi, no? No. Apunta a una persona que té a veure amb el món de la salut mental. Nosaltres farem algú, cadascú, del món de la salut mental i el portarem cap a la rabassada, a bord de la nostra rabassadeta. A xerrar. A xerrar una miqueta, a dialogar... Es basa en el que feia la CNT durant la Guerra Civil. Que... Sí, no, que, diguéssim, el referent sí que el domino, però sí. El Tom ara mateix no estava... I llavors, bàsicament, el que fem és bàsicament una metàfora perquè no ens portin a l'Audiència Nacional. Sí, tot és presumptament, sempre ho diem. Sí, no, com la promo aquesta que veu fer, de dir, no volem ser contestataris de micròfon, volem ser punquis de micròfon, en absolut pensant en ningú. Volem ser rebels de micròfon. Doncs aquí estem fent això. Bueno, pensàvem en nosaltres mateixos. Aquí estem. Sí, endavant. Doncs, Iñaki, si et sembla... Vinga, pues, la meva elecció d'avui és un personatge que a mi em fascina, que és Rafael Sant Andreu. Especialista en psicoteràpia, que és com una manera xunga de dir que no tens el títol de psicòleg, i antenínom de barri barceloní. Vale? Escriptor de llibres d'autoajuda, psicòleg positivista i col·laborador de Televisió Espanyola. Vamos, o sigui, té el currículum de su normal al complet. Check. Sí. Bàsicament, per qui no el conegui, el tio dona vibes de que el Milhouse dels Simpsons s'ha fet bibliotecari de barri, s'ha begut un litre i mig d'ayahuasca i ha vist la Moreneta en patinet i des d'aleshores va amb una flipamenta constant. O sigui, un anomenat psicòleg positivista que s'ha fet molt conegut a les xarxes per tenir declaracions tan surrealistes com la depressió te la provoques tu. Mm-hmm. Típica frase que et diu un psicòleg i t'ajuda. Sí, que és, bueno, Rafael, la veritat és que tens raó en això, ja que jo em provoco depressió a mi mateix pensant que hi ha un subnormal com tu aprofitant-se de la gent amb problemes de veritat a causa de la societat capitalista en la que vivim, que ens exigeix un nivell de producció tal que acabem funcionant a base d'anar fins al cul d'ansolítics. És a dir, exactament que l'igual que el Joel Joan, però amb cocaïna. Clar, tampoc et treu de res que tu et provoquessis. És a dir, encara que fos veritat que tu et provoquessis la depressió, tampoc et treu de res. Vale, gràcies pel consell. Ara què hem de fer? Suïcidar-te. Clar, el suïcidi te'l provoques tu també. I és una manera de treure la depressió, realment. No pots estar deprimit si t'has fotut un tret. Poca gent que s'ha suïcidat conec que estigui deprimida. Exacte. La família potser, però la persona, ningú. No, clar. Després, una que és la que es va fer més conegut i que és estel·lar, que és referint-se a Adolf Hitler, era una persona, perquè clar, és espanyol, a la que tenemos que tener aceptación incondicional y lanzarle amor. De acuerdo que esa persona estaba muy loca, pero en el fondo su potencial era maravilloso. Vale, que és com Hitler, que Hitler tenia un potencial meravellós, tots ho sabem. Estem tots d'acord, no? Hem de pensar que el tenia per fer un genocidi que va matar 17 milions de persones. El Luceu era molt bo. El Luceu era boníssim. Exacte, no estem parlant d'un talent meravellós per fer bufandes. Vale, Rafael? Ets subnormal, Rafael? Jo crec que sí, Rafael. Clar, que tenia molt potencial el Luceu. Sí, i no només potencial, sinó que va ser capaç de... No, el va portar a terme. Poca gent té la capacitat d'implementar el seu potencial de la manera que ho va fer Adolf Hitler. Ara, que li haguem d'enviar amor per això, no, home, no. Jo crec que ell, estiguis on estiguis, jo crec que ell ens n'hauria d'enviar una mica a tothom, no? Mirant cap a dalt, no sé, jo crec que mirant més cap a baix. Li surt a pagar, li surt a pagar. Vale, i l'última que és, solo si te esfuerzas mucho conseguirás deprimirte.
Vale, que és com, bueno, jo crec que si tu també t'esforcessis et tornaria a sortir cabell, però tens una clariana al cap del tamany de la faceta d'en Jordà. Així que com potser esforçar-se no ho és tot, tobogan de polls, si t'has d'esforçar molt molt en una cosa, jo et recomano que t'esforcis en agafar-te la titola amb unes pinces de bateria de cotxe i et donis descàrregues al ritme de Museu de Fiaflaues, que és una cosa que jo li recomano des d'aquí. Està molt bé. Museu. Una època de batxatita. Està I aquesta bé. És la meva elecció d'avui. És un candidat fort, És un candidat. Se suposa que és conegut? Però la psicoteràpia, la psicoteràpia al final en què consisteix? Jo crec que és això. Jo crec que el tio no pot dir que és psicòleg per llei perquè no té el títol i aleshores diu jo soc psicoterap. Perquè la teràpia d'alguna manera ja és psicològica, no? Sí. Bueno, no crec que... Vull dir, no hi ha cap psicòleg... No. Pot ser que sigui branding i ja està. Clar, és un truc per dir el mateix, però sense tenir... És com dir, aquest tio és diferent, no? És psicoterapeuta, no és psicòleg. No és terapeuta, és psicoterapeuta. És millor. Jo crec que al final ens estem inventant tot el que estem dient perquè això és un podcast i aquí cadascú ve dir el que li surt. Sí, no. Cada... No, jo no. Al final... No venir aquí amb presumpció de rigor, de cap mena. Què penseu? Que anem a contrastar aquí la informació directa, si us plau. Aviam. Vinga, Marc, tu t'hi portaries. Que som Anna Pastor. Sí, sí, home. Sí, contrasta molt, Anna Pastor. Aviam, jo canvio de vessant una miqueta i porto a la rebassada una persona que representa tot el col·lectiu d'empresaris neoliberals garagitzats que utilitzen els anglicismes trendy, els neologismes fancy, com el nesting, el co-living o les workations, com coneixerà com trabacaciones o trabacances, per emmascarar dinàmiques d'opressió al treballador que augmenten la seva productivitat i alhora perjudiquen la nostra salut mental, disminuint la nostra qualitat de vida i fan que els propis treballadors, és a dir, nosaltres, vulguem arrencar la cinta transportadora per penjar-nos del sostre amb ella. I qui representa aquest grup de paràsits de la societat, en el meu punt de vista? Qui el representa, Marc? Gràcies per preguntar-m'ho, Marc. Doncs és una senyora que es diu Magdalena Shushkiewicz. Com? Shushkiewicz. És un defensa de Polònia. És una onomatopeia, realment. És una onomatopeia. És una dona que té més consonants al cognom que escrúpols, una dona que si poses el seu cognom a l'Scrabble et surt de puntuació als anys de presó que li haurien de caure, que són 48, vale? Aquesta senyora, a part de ser una exjugadora lituana del Barça de bàsquet... Hòstia, en sèrio? No, perquè el nom pica bastant. Shushkiewicz. Doncs ha ostentat càrrecs, importants càrrecs inventats com Head of Strategy and Growth Operations of Latin America o Strategy and Growth Operations Manager Latin America at WeWork. Tot això era el càrrec. Sí. Era el mateix càrrec. Eren un o dos, no me'n recordo. Sí que feia feina, no? Feia molta feina. Feia molta feina, eh? Estava despatxos molt bèstia. Però molts la recordareu, pel seu breu pas per un reportatge al Telenotícies de TV3 com a General Manager de Gorillas, aquella empresa de repartiment. Sí, adrenalina positiva, recordo d'això. Sí. Que estaven els Raiders agafant la compra en un minut, perquè havien d'entregar-la a 10 minuts a una persona que no havia tingut els pebrots de baixar al supermercat que té sota casa seva. No només parlem d'una persona que no té els pebrots de baixar, o sigui, quina puta mena classe de psicòpata has de ser per si et falta sal voler en menys de 10 minuts. I que algú te la porti. Conec a persones, no sóc jo, perquè no sóc jo, no sóc jo. No estem parlant d'altres pols blancs, eh? Conec a persones properes a mi que van tenir una temporada forta de Getty i Gorillas. És que temporada és gros, eh? Però és xungo, tio. I gent presumptament d'esquerres. Sí, bueno... Què és allò? Més de 5 contradiccions és dogmatisme, una merda així? Sí, però a partir de quantes contradiccions podem fer-te un me too, un me three i un me four? A veure. Unes quantes. Era la senyora que va dir que l'estrès a la feina no és estrès, sinó adrenalina positiva amb el seu papo sideral. I ens pot semblar trivial, però són petites agressions com aquesta les que ens fan acumular estrès laboral i acaben tornant-nos completament bojos mentalment. Segons dades, a l'estat hi ha un 80% de treballadors que pateixen dolors relacionats amb l'estrès laboral, un 66%, és a dir, 2 de cada 3 treballadors assegura patir estrès almenys un dia per setmana i un 15% cada dia que va al curro. És xungo, Jo no sé com aneu vosaltres d'estrès a la feina. Jo molt estressat, la veritat. Perquè al final el tema del pluriempleat és... estàs treballant tot el dia i entremig de les feines normalment tens feina per emportar-te a casa i aleshores estàs tot el puto dia. I és horrible, tio. O sigui, jo tant de bo tingués una feina d'excels de 9 a 5 i quan sortís de la feina no hagués de fer absolutament res. Entenc que té altres connotacions, però... el tema de mai desconnectar a mi és una cosa que em raia bastant, no sé vosaltres. El somni dels joves és treballar a Correus. T'imagines allà simplement fotent... O a la Corpo. O a la Corpo. A la Corpo encara... Bueno, sí.
Corpo. Hi ha gent a la Corpo que corre menys que... A la secció d'esports, depèn del que no, facis a la Corpo. Ara estan entrant tot gent més jove a la Corpo, justament. Molt bé. Bueno, clar, perquè... Estan fent que els que ja corraven poc corrin menys, encara. Clar, perquè els altres no surten de la plantilla. No, no, home, no. Que som animals. Que estem bojos o què? Home, no, joder. Que t'ho xapen tot. Doncs això. Tota aquesta gent pateix estrès laboral mentre la Magdalena Zuckerberg està a la terrasseta del seu WeWork en una hamaca fotent-se uns però l'Spritz allà enmig del 22 arroba perquè està fent brainstorming en un liquid workflow with a little bit of alcohol. Segur que és la típica que fa veure que va molt agobiada. Segur que és la típica que no té res a fotre, sí, sí, sí. Però va amunt i avall. Sí, caminant tot... ràpid. Bueno, què? Perquè... I parlant per telèfon, però realment està parlant amb sa mare. Amb les filles, sí. No ha fet res. Va amb el telèfon aquí com si estigués fent una trucada superimportant i veus la pantalla i està el Duolingo. Sí. I fent com quatre reunions al dia decidir què fer l'endemà, sí. No? Que tampoc vull caure de nou en el tòpic, però això ja ho té la farla. Que et fa anar més nerviós del que realment estàs. Perquè la tallen malament aquí. Clar, tio. Bueno, una persona que sembla ser. Una persona que li ha posat a l'empresa Gorillas va posar a far-la seguríssim, o sigui, clar, és impossible. Clar. Doncs això, jo la portaria a la rebassada, a ella i a tots els columnistes llepabotes del país que s'inventen aquests neologismes anglesos per justificar l'explotació laboral, per fer una mica de team building, rock picking i brain exploding. Guaitanamo. Oriol, què portaries tu? Jo portaria l'Institut Gestal de Barcelona. És un centre que està reconegut i registrat pel Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya com si fos una cosa fiable. Però potser que t'ofereixin cursos a més de 1.500 euros sobre hipnosis amb assignatures com levitació ja deixa entreveure que només potser no estem parlant de ciència. Bueno, la levitació, al final, l'únic problema que hi ha és que no hem vist mai a ningú fer-la. Ja. Però qui et diu que no es pugui fer? Si tu et pagues els 1.500 euros, potser, clar, només potser... Potser no estem levitant perquè no hem pagat prou. Potser és un DLC de la vida que no t'has descarregat. Clar, és que això tot... Si utilitzes el 100% del teu cervell, no? A TikTok hi ha penya fent telequinèsia. Sí. A TikTok hi ha penya fent així i fa això. I també hi havia el Pau Gay que deia que t'hagi sortit el teu For You Page no és casualitat. Tu i jo estem predestinats a no sé què. Hi ha molt mentalista, hi ha molt flipat. Avui al Curro m'ha ensenyat un pavo que està buscant duendes al bosc. Sí. Professionalment. Està buscant això, nans allà. Amb... Follets. Follets, perdona, en català correcte. Barrufets. Persones petites. Petitjades. No, o sigui, la gent està realment cada cop més grillada a les xarxes. Doncs sí. Més enllà del que ofereix aquest institut, amb cursos a l'abast de qualsevol que no tingui formació en psicologia, és a dir, tu i jo podríem pagar un màster i sortir allà com a psicoterapeutes. Molt bé. Gran part de la comunitat de psicòlegs consideren que la gestal com a tal, la doctrina, és una pseudoteràpia que fins i tot té comportaments de secta. Uh-huh. No hi ha una metodologia establerta, ni amb objectius comprovables, amb la qual cosa és una mica anar improvisant i veient. És molt difícil de determinar què funciona i què no. Anar veient, no? Quan comença a sortir amb algú. Exacte, és anar veient. La cosa és que la teràpia pot anar eternitzant-se mentre treuen i es van embutxacant els calés, perquè sempre trobaran més problemes que han de solucionar amb teràpia. És a dir, tu pots anar perquè, jo que sé, tens problemes d'ansietat o alguna cosa, i llavors veuran que el teu pare no t'ha criat bé, llavors van clar. Com... Clar, sempre... quan tu ja dius, mira, ja porto millor el tema de, no, però és que ara... de Twitter, han dit, el papa. És el pare. Anem al papa, a veure què tal. Sí, sempre, van els, sempre van els pares. Sempre, eh? Sempre són els pares, sempre. Tio, com els reis. Bueno, espero que nen... moltes vegades acostumen a ser sí. Pares, eh? No? I us deu preguntar, quin és l'objectiu suposat d'aquesta pseudometodologia? Doncs és intentar que el pacient s'alliberi de tot allò que el bloqueja perquè creixi com a persona i s'autorealitzi. De tot. Que no li quedi res, cap motxilla. Ni d'oxigen, És que sona molt bé, però al final el que acaba desembocant és en comportaments molt egoistes en què es vulgui sempre imposar el que un vol, allunyant el pacient una mica de tots els seus vincles que té, que poden ser amics, família i tota la resta de tot el que l'envolta, no? Clar. Llavors, clar, de dir, potser aquesta persona no t'està fent bé. Clar, i llavors, potser la teva germana no t'està fent bé, sí. I això t'ho diu una persona que està cobrant per dir-t'ho, sí, eh? Sí, sí. Potser no t'està fent bé i tu et vas quedar allà petitet. Sí, i llavors hi ha moltes crítiques amb la gestal per això, perquè és una secta que el que et fa és com aïllar-te a tothom i que al final tu vulguis pertànyer una mica... Però la gestal a nivell d'organització, vull dir que després tu vagis a un terapeuta que hagi fet ell una formació de gestal a part de psicologia, conductiva o el que sigui. Això ja no ho sé. No ho sé, eh? No, jo no tinc ni puta idea. No, jo estic preguntant. Pensava que t'havies preparat una mica més. Doncs mira, ja veus aquí que... És que jo al final us he de dir una cosa, soc periodista i els periodistes parlem de coses sense saber res. Què va? Exacte. El que estem segurs és que no necessitem gent al món de la psicologia que simplement pugui pagar-se un títol i ja està.
No. O sigui, no és el target de persones que volem fer en teràpia. No, vols un psicòleg que fumi. Sí. Un psicòleg que fumi, que estigui més rebentat que tu i que sí, digui... Sí, però que sàpiga de la vida, que jo veig el tio sí. I aquest tio sap. Aquest... És com aquest típic tio, rotllo molt madur, que et trobes de festa i et comença així, perquè el que tu has d'entendre és que les coses no van així. Aquest és el que li has de fer cas. El que t'explica anècdotes de fàbrica, no? En plan de... No, aquest és el típic... El que està a la porta al darrere, arrasmatat. Sí, sempre estan a la porta darrere. Aquest és el típic tio que et ve a preguntar si tens un cigarro i li dius no, i diu, es van trobar un pau així una vegada. Sí, jo, és el és el mateix. És el mateix. Sí, sí. Doncs bé, ja no és només el tema de la teràpia gestal com a tal, que diuen que és això, intenta allunyar-te dels teus vincles, sinó que també l'institut aquest en concret, quan algú intenta conformar-se, cada cop van apareixent més formacions per les quals et van demanant més pasta. Hòstia. I que cada cop és més delirant. I bueno, això sí que és molt de secta. Sí, això és de primera estafa piramidal. A la cienciologia passa, que has de tenir un munt de títols per arribar al punt d'il·luminació i merda d'així. Al punt d'il·luminació. Fins arribar al curs final. Al punt d'il·luminació. Sí, sí, i al punt d'il·luminació aquí està, Tom Cruise. Vull dir, tampoc val la pena pagar tant. I al curs final, l'últim cinturó negre de la cienciologia aquesta és agafar i com poder alliberar els altres. I et fan el curset de com convertir-te. De com ser tu la persona que neteja el cervell de la família. I otra que va per dintre. Clar, tio. La cosa és que a mi, amb el tema aquest de la gestal, em sembla molt fort, no?, que es lucrin de la salut mental de la gent i intenten fer creure que estàs ajudant quan realment l'únic que fas és entrar a la gent, fer entrar a la gent en una espiral i, bàsicament, lucrar-te els seus diners. Per aquest motiu, i he de dir que amb la informació justa, portaria prudentment l'Institut Gestal a la passada. Molt prudentment. A l'institut, a l'edifici. L'edifici sencer. L'aixequessin amb... Rollo com un tret, però bon, no és personal, eh? No, però prudentment perquè... Just business. Perquè... Una punxadeta. No, bàsicament perquè no vull que em denunciïn. Exacte. Ja està. I ara és el teu torn, sí. Marc. Dit això, tu tens algú que portaries a la rebassada? Tio, el teu pare, per exemple. T'imagines? Per exemple, ara i començo a plorar. A qui portaria la rebassada jo? Buah, tio, no ho sé. Portaria a la rebassada a Víctor Amela. Em sembla bé, veus? I bueno, també dic, ja està mort. A qui més podem portar a la rebassada? Hòstia, no ho sé. Qui t'ha causat traumes? No ho sé, qui m'ha causat traumes? Molta gent. Molta gent. Hi havia una professora de la meva escola que... Saps, no era una professora d'un altre lloc, era una professora de la meva escola que durant un curs em va humiliar sistemàticament davant de la resta de companys de classe. Jo no endreçava bé la carpeta classificadora. Wow. Perquè soc molt desendreçat. I la tia en un parell d'ocasions, com quan jo no trobava un examen que l'havia de donar firmat o el que sigui, perquè ho tenia tot per el tirat, em va agafar la carpeta classificadora, me la tirava així, per davant de tota la classe, em tirava la carpeta i em deia, i ara classifica't la carpeta. I jo passava passava l'hora de natus o del que sigui a cinquè de primària guardant els paperets a dins de... Hòstia, mare de Déu. Molt bé. Passa que la portaria a la rebassada, però aquesta senyora ja a segon d'ESO li vam tirar un petardo al cap des de la finestra de classe. Per tant, jo crec que d'alguna manera ja l'hem dut a la rebassada. Sí. Hòstia, ja veiem la feina feta, eh? Vinc amb els deures fets, has vist? Sí. Tinc el workbook al dia. Sempre, jo crec que tots podem identificar algun profe en complexa d'Adolf Hitler en la nostra vida escolar. Tio. Uns quants, tio. Jo estava a tercer de primària, que quants anys són això? 8 anys? 8 anys. Vuit és segon de primària. 9. Sí, 9, 10. Sí, por ahí. Pues jo vaig tenir una professora que em va dir, frase textual, tu ets una poma podrida i se t'ha de treure del cistell perquè no podreixis a les altres pomes. Toma ja. Toma, és una cosa que a un nen de 9 o 8 anys... Clar, jo tenia un Asperger que em sobrava, o sigui, no entenia ni la metàfora, ni jo en plan, què m'està contant la senyora esta? Què poma? Vull una poma, de cop i volta. Apple, jo deia, acabava d'estudiar per anglès, Apple. I aleshores me'n vaig anar a casa, s'ho vaig explicar a mi mare, i ma mare va anar al col·li... Va prendre mesures. Ma mare va anar al col·li i va muntar un pollo del cojón. Jo recordo un profe d'universitat, jo vaig ser de la primera generació de primera quinta del Pla Bolonya, es va fer el del Pla Bolonya a la Tunis, vaig ser la primera. Bona època. I vaig parlar amb un profe anys més tard, quan ja estava a punt de plegar, i va dir, bueno, diu sí, la teva quinta al final
ens ha sortit una mica rara, però bueno, ja vindrà la segona. Ja vindrà algú que estigui, que sigui més obedient amb el sistema. Ja vindrà quan els professors ens haguem, quan els professors ens haguem adaptat a tot aquest pla que nosaltres ni fu ni fa, ja prepararem una miqueta millor els que vinguin després. Total, esteu estudiant cine, i aquí li dono la raó. No feia falta tampoc, vull dir, no anava a fer edificis. No sou els líders del futur. Exacte. No, ningú dirà quina llàstima que la quinta de cine d'aquesta generació no la vam preparar bé. Va sortir potxa. Doncs ara, si us sembla, triem una mica el candidat, no? Per anar a la rebassada, sempre ho fem, no? Cadascú diu el seu candidat i ara fem una votació popular. D'acord. Per veure qui és el més arrebassadable. I aquí portaries tu, per començar, Oriol? Jo crec que, hòstia, per nivell d'afectació a la societat, he vist que el Rafael Santandreu aquest té algun llibre bastant best-seller. Sí, no, té best-sellers, Jo el veia anunciat al metro. Són llibres d'autoajuda. Al final, com diu que diu que Adolf Hitler li hem de donar amor, sigui best-seller, doncs diu bastant, no?, del país on vivim. I hi ha un detall que és que no l'he posat perquè, clar, es veu que va anar al Leitmotiv i li va preparar l'entrevista al Buenafuente. Rollo va portar el guió amb totes les preguntes i les respostes fetes, i el Buenafuente li va humiliar. Rollo en un minut i mig li va dir: no havia tenit ningún invitado que me trajese totes les preguntes i les d'esto. Home, és que només faltaria. Bueno, perquè és el típic que, no, que per aguantar la seva farsa no es pot sortir gaire. Exacte. Jo vaig pensar el mateix. Ja sé qui portaria la rebassada. Vinga, se m'ha acudit. Aviam. Víctor Coopers. Recorda'm qui és Víctor Coopers. Tots igual. Sí. Recorda'm qui és, com si hagués sabut qui era. Sonava a jugador de l'NBA. Víctor Coopers és un coach d'aquest professionals que van a empreses i que diuen que tienes que hacer es levantarte con ánimo porque no sé qué. Fa TED Talks, no, d'aquestes? I va per tot arreu escampant. Bueno, jo agafaria tots els coachs empresarials que es dediquen a fer fires i congressos a vendre puta merda, però molt aplicada al món professional, i una miqueta a culpabilitzar al treballador de que és culpa seva que no estigui gaudint en la seva empresa de gestió de pneumàtics. aquesta gent, exemplificant-los amb Víctor Coopers, com si fos una espècie de Lapras de tots aquests Pokémon. Els pneumàtics són molt complicats. A tots aquests, jo he divagat una miqueta perquè no m'havia preparat gaire, sé que m'ho has dit, però no hi havia pensat gaire. A Víctor Coopers i tots els que vinguin darrere, un tret al clatell amb una pistola d'aire comprimit, perquè si no, això després igual... Ens ho tallen, no? Sí. Hòstia, doncs jo voto, Vinga, votem Víctor Coopers, votem tots els tios que amb pseudoteràpies i discursos de puta merda intenten... Els de les TED Talks. Sí, exacte. Els de les TED Talks, el concepte TED Talk. Jo un cop vaig veure una TED Talk que deia: ¿Por qué la desigualdad es buena? Referint-se a desigualtat social. Clar, perquè et fa voler ser millor, no? Exacte, la competitivitat. El que deia abans jo de la Curs Navet, però bueno, jo soc còmic, jo no faig mal a ningú, m'entens? Crec que fins i tot Llados té una TED Talk. Llados té una TED Talk? I pagaria un tiro. Rollo, està 10 minuts fent Barbies, o sigui, no parles. Tu puedes hacer esto? Sí. Hi havia una TED Talk d'un tio que havia estat a l'exèrcit i que parlava de com havien disparat uns companys i tal, i això, de cop i volta, ho implementava al món professional. En plan, rotllo, has de disparar els teus companys. Exacte, si el de Recursos Humans no té llest l'informe a temps, li fots un puto tret. Clar, sí, exacte. Que t'hauria d'estar les coses aquestes que tenen els veterans de guerra d'Estats Units, que sobren i tal, i no hauria de venir aquí a fotre la xarla, no? Estan com allà en una reserva, tipus, els tenen allà ficats. Com els natius americans estan allà... Pel que sigui, aquests no els hi foten opiacis en vena. Tenen un episodi separat, els de les TED Talks. Sí. Però portem a Víctor Coopers, doncs, a l'alçada. Som-hi! Ara que sabem qui és. I anem a fer una miqueta de tertúlia breu abans de donar pas a la secció, si us sembla. Va. Vinga, va. La Rabassada, el podcast que es passa da franada. Jo s'ha fusilat, tu. Jo fusilo Franco a 4 milions, Pues jo lo fusilo, lo fusilava. Bé, doncs estem aquí amb el Marc Serrats encara, què tal? Molt bé, sí. Seguia present. Com vas mentalment, també, però? Mentalment? Bé, estic millor que fa... Estic millor, crec, que l'any passat, i millor que fa dos, sobretot. He tingut la sort de... Que hauria de ser un dret, però és la sort d'alliberar-me de bastanta feina i bastantes coses que feia, i tenir més temps per pensar en el meu i fer coses inclús de casa, tio. Estic anant molt al súper.
anant molt al mercat. Estic anant... Hem portat el tio més destroyer de Catalunya. Sí, no, no. Estic anant bastant a comprar peix de mercat. L'altra cara del tio més destroyer. Però me n'he adonat, tio, que venia amb una inèrcia tan heavy de fer tantes coses i cada dia i mil hores i no sé què, sí, que ara cada espai que he deixat a la creativitat i al dolce far niente l'ocupo amb neurosi. És com tot aquest espai que sí, jo tenia per estar tranquil, és com... Buah, tio, estàs passant de moda aquí dos dies, la gent està cansant de tu. Estàs no sent productiu. Qualsevol cosa que diguis serà, et cancel·laran, hauries d'estar... Moltes TED Talks, potser, has vist tu. Potser n'he vist masses, sí, no? Potser n'he vist, sí, masses. No, però t'entenc en el tema de neurosi, perquè al final també... És veritat. És una cosa de primer d'estar grillat del cap i d'estar una miqueta deprimit, sí, que és entrar en una espiral de pensaments negatius. També et dic que ho tinc bastant apuesto. Vull dir, jo crec que estic en un moment en el que no estic derrapant gaire per cada, sí, banda, el qual em fa estar bastant... Com a mínim tu has endreçat i també tu has pogut muntar bé perquè has convertit algunes, suposo, vivències d'aquestes, les plasmades en blocs de stand-up, perquè tu ara mateix estàs cluent la gira Alta Flipamenta. Correcte. Has vist que... Quins dies? És guau, això. Molt ben lligat. Oita, gent que ens escolti ara mateix. Sí, i 6 i 27 d'octubre a Girona i Vic, respectivament, i el 2 i 5 de novembre clous la gira al Cruïlla Comèdia. Al Casino de l'Aliança del Poble Nou. De Sarnalona. I de Sarnalona, sí. Sí, perquè no, això no ho estem gravant des de Sarnalona, eh? No, estem gravant des d'un solo de Calldetenes. Des de Gisclareny. Des de Gisclareny. Acabo, tanco la gira després d'un parell d'anys de donar bastantes voltes per Catalunya. La tanco i la tanquem, bueno, Alta Flipamenta, no m'ha estat de res a l'hora, sí, de posar-me objectius totalment inassolibles i he de vendre 3.000 entrades repartides en 4 funcions. Bueno, aviam, fa un una miqueta el nom de la gira. Home, pots fer. Sí, jo crec que amb els nostres 1.500... Ah, bueno, no et pensis, hem d'apretar aquí, eh? No, però Marc, amb els nostres 1.500 seguidors de Twitter ja tens, sí, la meitat feta. Sí, només, sí, que vinguin els vostres 1.500... Ja està. Ja ho tenia. Seguidors. Ja. Si apanya mi dia un euro, cada vegada... Si cada seguidor de la Rebassada me tira una entrada, jo omplo el Casino de l'Aliança dos dies. Ja són 900 localitats al Casino de l'Aliança. I ho he de fer dos dies. Sí, sí, no. No, no, jo volia provar-ho, a veure si es podia fer, i de moment a Girona està anant bastant bé. Crec que a Girona queden unes 70 entrades per vendre d'una sala de 300. Joder. A Vic vam vendre ja les 300 de la sala petita i hem passat a la sala gran de l'Atlàntida de Vic, que és d'unes 800 localitats. Uh-huh. I ara falta que això, que el Cruïlla Comèdia, pues, li fotin una mica més de canya i vendre, pues, les 900 i 900 entrades per cada, sí, dia. Bé, que no és... Sí, sí. Moc de gall dindi. No és moc de gall dindi. I en aquest sentit, vosaltres que sou personatges públics, que teniu a Catalunya, sí, aquesta exposició, en qualsevol moment podeu relliscar, s'us pot malinterpretar en qualsevol d'aquestes funcions, com és estar tota l'estona sota la mirada o l'escrutini del públic? Jo crec que tenim bastants privilegis professionals i de reconeixement i que no... jo, en el meu cas, jo sento que ara mateix estic en un punt en el que molt l'hauria de cagar perquè m'arribés a faltar la feina en algun moment. També és possible que no, que canvi moltes coses i em falti, però ara mateix sento bastant, a nivell professional, una seguretat. També això m'ha permès tenir una estabilitat personal que també, d'alguna manera, tot i que hauria de ser un dret ara mateix per segons qui, és un privilegi. I segons quins gremis com l'audiovisual és envejable. Segons quins gremis com l'audiovisual és bastant, sí, una cosa que, sí, privilegi. És un, raro, sí, és un privilegi. Jo crec que haver d'assumir que la contrapartida d'això és haver d'estar pendent cada dia una miqueta de lo que dius i de que si la cagues te la fotran i no sé què, d'alguna forma em sembla just. A mi em sembla just que hi hagi això que es coneix com cultura de la cancel·lació i de més. No em sembla que s'estigui utilitzant contra qui toca últimament. Home, nosaltres des d'aquest programa dèiem que cultura de la cancel·lació no n'hi ha. O sigui, perquè allà està Plàcido. Pels qui s'han de cancel·lar, com anava a dir, allà està Plàcido Domingo, allà està... Ara han descobert una manera d'esquivar-ho, que és simplement, bueno, és això, és esperar una miqueta que passi la tormenta, clar, la tempesta, diguem-ne, i ja. Però jo crec que aquesta inèrcia, diguéssim, la frustració que genera aquesta inèrcia quan la dispares contra gent que no es veu afectada per aquesta necessitat, diguéssim, de justícia social o de lo que sigui, que em sembla molt bé que tothom que tinguem, crec que és perillós que aquesta energia es redirigeixi
ja no cap a mi, sinó cap a gent que potser està treballant i que potser pues, a xarxes li va més o menys bé i que per tant té una altaveu i que un dia la caga i ho sento. La pot... És que per què ens estem privant del dret de cagar-la? És que jo la puc cagar quan consideri, no quan ho consideri convenient, sinó quan la cagui i ja està. Sí, clar. Pues digue-m'ho i llestos, no sé, digue'm, t'has equivocat, m'ho expliques, ja està. Però no, fotem aquí uns atacs de la cavalleria quan passa alguna cosa, tio, que a mi realment, encara que no estigui d'acord amb el que s'ha dit algunes vegades, suposo que per un punt d'empatia també em fa posar-me bueno, em fa estar en contra de tota la merda que s'ha estat dient. La salut mental comença per nosaltres mateixos. És una miqueta, és una frase no, de talk, una miqueta. Però no, jo no he dit que la salut mental comenci per nosaltres mateixos. Jo estava dient aquesta conclusió perquè, clar, tu pots dir qualsevol borrada per Twitter. Jo el que he dit és que la salut mental comença per no ser un autèntic fill de la gran puta amb clar. Gent amb la que realment estàs convivint cada dia, perquè a Twitter estem convivint cada dia, les persones. No, sí. Vull dir, són persones i crec que podríem, podríem generar un espai com d'unió contra altres coses i no un espai com de disparar-li el que tinc al costat perquè no he pogut disparar-li el que tenia allà dalt. Jo estic molt d'acord amb això, amb una cosa que diu el Magí, perdó, que diu, rotllo, a mi no em posa cachondo fer xistes contra els LGTBI o races, no, a mi em posa cachondo fer xistes contra la policia, contra la monarquia, contra... Això sí que posa cachondo i això sí que realment el que és... Després es cancela perquè és el que té conseqüències penals, és el que té... Vull dir, s'està flipant molt d'una banda i s'està deixant de banda l'altra. Sí, hi ha moltes capes, eh? Vull dir, jo estic 100% d'acord amb aquesta frase del Magí i intento aplicar-la al màxim que puc. Però també hi ha moltes capes perquè ara mateix, a dia d'avui, a Catalunya, fer un acudit sobre la monarquia en un entorn com Twitter fa més cringe que una altra cosa. Perquè va donant tantes voltes narratives que al final una mica tu has de saber quin és el què és el que ara mateix pot ser utilitzat com un acudit. No sé, jo estic 100% d'acord amb el Magí, jo crec, a mi no em posa cachondo tampoc fer acudits contra col·lectius oprimits històricament i a dia d'avui. També és veritat que s'ha de saber separar quan tu fas servir a un col·lectiu oprimit per fer un acudit que el que ataca és una altra cosa, que el que ataca precisament és a la gent que ataca aquest col·lectiu, a quan estàs fent un acudit atacant aquest col·lectiu. Sí, totalment d'acord. I crec que a vegades hi ha molta gent que el que vol és que li fotin una miqueta de cas, que agafa un acudit que clarament estava agafant un col·lectiu oprimit per carregar contra una altra cosa, li dona la puta volta i diu "Let's talk about me". Sí, totalment. I tu abans has dit també que empatitzaves molt amb la gent a qui cancelen sovint. T'ha passat algun cop? Digui'l, bueno, vull dir, que cancelen, vulgui dir el que vulgui dir. Sí, que cancelen sense realment necessitat de ser cancel·lada. Parlem de pluges de merda. Sí, vale, doncs jo et volia preguntar, tu t'has sentit cancel·lat o t'han cancel·lat algun cop per alguna parida que puguis haver? Jo he tingut una pluja de merda fa 2 anys amb una secció que vaig fer al Matina Codina sobre el bullying, que a dia d'avui no la faria, però no la faria perquè, clar, que hi ha coses que segurament les hauria d'haver dit d'una altra manera o no les hauria d'haver dit perquè estaven mal expressades o no les havia pensat prou, eh? Tot i que aquella secció, abans de ser emesa, va passar per diverses persones i la vam estar mirant i vam dir, això es pot, fem-ho. Jo no la faria a dia d'avui perquè... a dins del que és la meva feina, jo no sóc ningú per fer una cosa que no faci gràcia. És a dir, jo m'he d'obligar a mi mateix a, com a mínim, tenir un to humorístic. En el moment en el que jo utilitzo l'altaveu que jo tinc per ponderar sense que la finalitat sigui l'humor, estic fent intrusisme de gent que realment sí que hauria de parlar d'aquestes coses en clau seriosa. Però... aleshores, per això jo no faria aquesta secció. Ara, a partir d'aquí, la setmana següent, de penya, enviant-me DMs amb fotografies dels ansiolítics que es pren cada dia i dient-me això és per culpa de gent com tu, doncs, com comprendràs, no acabo d'estar del tot acorde en si això a mi em va ajudar a recapacitar o no. Hòstia, però és com portar la cosa a mi em va ajudar a recapacitar, per exemple, un tio que em va fer un fil molt llarg, no me'n recordo com es diu el Pau, no el conec, em va fer un film molt llarg explicant-me per què, tal i com jo havia, a part del fet de fer-la, però tal i com jo havia articulat el contingut de la secció, ell, com a mestre i com a pedagog, considerava que no estava bé. I en aquell tio el vaig ajudar al fil i vaig dir, hòstia puta, tens tota la raó del món. Però tot l'altre, tota aquesta gent, jo els agafava i deia, bueno... Mònica, al final... T'imagines que dic poc bullying us feien, saps? No, però que al final... No dic això. Ara no facis el tall just ara abans. El... Faràs el tall just abans. No, però que al final és contraproduent que un tio que t'està dient... Bueno, que en plan ha patit per bullying,
passi ara el mateix contra tu, no? Mira, bueno, em van arribar, no sé. És a dir, em deien coses gent que jo després, perquè estic malalt, vale? Jo després vaig parlar amb col·legues i que sabia que hi havia connexions i deia, parlant d'aquest tio, i a mi em deien, aquest es va ser bullying fins i tot a la universitat, aquest és un fill de puta que assetjador de no sé què, aquest tal, vull dir que molta gent feia aquesta cosa, m'acusaven a mi d'assenyalar virtut, de fer virtue signaling, quan ells, a su vez, sí, l'estaven fent. Projectaven una mica, no? I no té cap sentit, diguéssim, carregar algú per haver sigut bully, que també et diré, que, vull dir, he agafat una fama com si jo estigués ficant els caps dels nens a dintre el lavabo i jo el que vaig dir en aquella secció és que a lo millor fotia un mot i a lo millor no sé què, que és bullying, però bueno, això ja no cal tornar a entrar en aquest tema. Sí. Però matxacar una persona per haver sigut bully a l'institut tenint una actitud absolutament de bully, quina lògica, què estem aprenent aquí? No estem aprenent una puta merda. Mm-hmm. Sí, no. Estàs passant el mateix comportament tòxic a... I que el que ha passat aquesta setmana amb tot el tema de Ràdio Primavera Sound, amb el tema d'Andrea Gómez i l'altra noia, no me'n recordo ara, com la Berta Gómez. Això, tio, vull dir, més enllà de lo que diguessin, pot estar més ben col·locat o més mal col·locat, vull dir, la gent s'ha llançat al trapo d'una manera que és per agafar tota aquesta penya i dir, esteu bé vosaltres, canalla? Vull dir, potser vosaltres sí que hauríeu d'anar a parlar amb algú realment. Bueno, és el que parlàvem una mica abans, no? Entre bambalines. Entre bambalines, sí, perquè posem en context. És possible que jo hagi fet un tuit rajant de la situació dient que hi ha una mica de podcast en la seva diglòsia i hagi ratificat perquè realment vaig analitzar el dret a cagar-la. Jo vaig fer aquest tuit en calent i vaig analitzar que realment parlaven de l'Irene Solà i jo no havia llegit ni un puto llibre de l'Irene Solà, potser ho hauria de fer. Abans d'opinar d'aquestes coses, no veure ni que sigui el lèxic utilitzat. Però a mi em sembla, a mi em sembla bé que tu hagis fet una cosa, la que sigui, i que tu hagis dit, epa, això, cuidado. Anem a estudiar-ho perquè potser no tal. Però tu imagina't que algú hagués agafat el teu quote i per aquell quote t'hagués començat a caure a tu. Que hagués pogut passar, eh? Que no seria la primera vegada que passa. No seria la primera vegada que m'ho haguessin fet, clar. Pues això. Sí. Al final és una dinàmica molt de Twitter aquesta, no? Que Twitter fos un espai de, diguem-ne, col·laboratiu, una miqueta com una cooperativa de que tothom dona una opinió, o sigui, una crítica constructiva i tal, realment no. És una utopia que molaria realment que passés. És una utopia, però de cop i volta, encara que sigui creat per uns fills de puta, es crea una plataforma a través de la qual qualsevol individu té la capacitat de tenir un altaveu i de projectar unes idees i de fer no sé què, ho sento. A Twitter és la demostració de que socialment som incapaços d'organitzar-nos ara mateix. Sí. Perquè et donen un espai a partir del qual tu pots comunicativament transmetre una sèrie de coses i l'acabes utilitzant per cancel·lar la persona que li entren 500 euros més que tu cada mes al banc, que és bastant, eh? Sí. El Twitter s'assembla molt més a aquests vídeos que fan de cocodrils on tiren un tros de ternera a una piscina on hi ha cocodrils i a sobte surten 17 cocodrils del no-res a menjar-se. Sí, quan el primer tira la pedra, no? Tothom... Exacte, sí, tothom va darrere. Saps qui ha après això? Que jo m'he fixat moltíssim. No seré el primer, soc l'últim segurament que s'hi ha fixat. El 324, l'Ara, els mitjans de comunicació... El meme aquest, no? És exactament això. És a dir, tiren a xarxes, tiren a Twitter notícies i perfils de gent i no sé què, que ells saben exactament quin és l'efecte que provocaran. Perquè porten interaccions al final. I clics, tio. Sí. I estem allà jugant-hi tot el puto dia. És un argument una miqueta de dretes el que diré ara, però realment preocupa que estiguin fent això amb diners públics. Realment. O sigui, és aquesta estratègia de dir, en plan, bueno, a mi més que 24 informa abans de fer clickbait, no? No seré jo la persona que es queixarà que es malversin diners públics perquè cada dia cobro. jo també sóc un client de la Corpo. Jo també els dos cobrem diner públic i sent lo gilipolles que som, podríem considerar-ho malversació. A mi em preocupa més el fet que hi hagi un directiu o hi hagi una persona que digui, un moment, per què no agafem aquest xaval que, més enllà del que hagi fet, pues, potser té un problema o el que sigui, o potser té un perfil així una mica raro, i el tirem als putos lleons aquell matin. Sí. I a mi això és el que em toca els collons, saps? Que hi hagi una persona que hagi dit, anem a prioritzar el clicar això, a que aquestes persones, als que els hi hem dit que els hi faríem un reportatge per visibilitzar la seva cosa i no sé què, anem a que els funin.
Això és veritat, sí. Durant una setmana. És una traïció als codis ètics superheavy. Bueno, jo no sóc periodista, però tu que ets periodista, bueno, no sé què t'acaba de semblar èticament. És que, bueno, jo públicament no acostumo a dir gaire que sóc periodista, perquè vale. Em sembla com... Per vergonya. Ja, a mi em faria sí, és que t'ho imagines. Oriol, és... veig, jo tinc un títol a l'INEF. És com dir que és monitor del CrossFit. Bueno, vosaltres heu anat a la uni, tio. De CrossFit? Sí. Ets monitor de CrossFit? Sí. Déu-n'hi-do. Bueno. Déu-n'hi-do lo feixista que ets, no? Sí, parlàvem de que la Gestalt era una secta, però... Toma ja. Cuidadín. Toma ja. Sí, totalment. Vinga, et sembla si fem dues últimes preguntes i passem a les seccions? Fotem-li. Vinga, estan parlant de salut mental? Crec que em sona que sí. T'ha servit l'humor per aprendre a gestionar una mica les emocions i canalitzar-ho a través de fer acudits i de fer shows? Totes les emocions, no. A mi l'humor em serveix per canalitzar la... Jo sóc una persona molt rabiosa. Jo m'ho noto. Com la Shakira, no? Que deia... Què deia la Shakira? Rabiosa. Jo sóc rabiosa. Jo em noto que tinc molta agressivitat a dins. I suposo que per això també a dalt de l'escenari també em moc com em moc i no sé què, perquè tampoc ho tinc tan estudiat. És com que em surt l'espasme. L'humor sí que m'ha servit per canalitzar aquesta agressivitat i aquesta ràbia, i els temes que faig servir són els temes que em produeixen algun tipus de ràbia o que, no sé, també va moments, no? Perquè jo amb l'Alta Flipamenta sí que és un text una miqueta tirant cap a rabiós o tirant cap a... Sí, agressiu, fins a certa manera, i ara que em noto una miqueta més calmat, jo noto que estic canviant també una mica el tipus d'humor, la forma de fer. Però mai diria que fer comèdia és terapèutic ni anar a veure comèdia. Et fa passar una bona estona, i passar una bona estona sí que t'ajuda en la teva salut mental, però terapèutic és la teràpia. I ara que comentaves això abans de la neurosi, que tenies pensaments negatius o intrusius, a vegades quan tenies temps d'oci ara en el teu dia a dia, realment, o sigui, tu prediques amb l'exemple de l'Alta Flipamenta, realment, perquè l'Alta Flipamenta, clar, tu la defineixes com l'oposat al síndrome de l'impostor. Sí. Més o menys. Sí, l'oposat a dir que tens el síndrome de l'impostor. L'oposat a dir. És clar. A dir, jo crec... Jo puc tenir síndrome de l'impostor, també, vale? No, clar. Però jo crec que el que defensa una altra flipamenta és que a Catalunya fa falta, d'alguna manera, que les persones que tenen una faceta pública, aquesta faceta pública la defensin a ultrança, en el sentit de que som un país sense estat, som una cultura... Perdó, tinc una cultura fried chicken aquí. Som una cultura que d'alguna manera està debilitada o el que sigui. El que hem de fer és tota aquesta cosa de la modèstia, aquesta cosa del to baix, del jo no vull molestar, de bueno, nois... Som molt acomplexats. És com cabrons, no, veniu al meu puto show, que és el millor puto show que s'ha fet, i veniu... Hem de ser Joel Joans, tots. Tio, Joel Joan, evidentment, no serà títol personal, perquè si no serà Sant Daniel de Devoció, el que tu vulguis. No, però el tio té un ego i una projecció de... Buah. I el que fa... Sí, el que fa, ho fa molt bé, tio. Les sèries de Joel Joan són bones, les obres de teatre de Joel Joan són bones, aleshores que després el tio vulgui drogar-se tot el que vulgui veure fins l'aigua dels xarcos, també és la seva puta decisió, però la seva faceta pública jo la defenso a fondo. És una mica això, no? L'Alta Flipament. L'altre dia vaig llegir l'entrevista amb la Laura Calçada i no sé què, que també es tirava aquest rotllo de vena, t'anava a dir-me follat a tot Déu, no sé què i tal. No estic defensant un tema de nymphomania, de vida, no? Sinó, només vaig veure com titular, o sigui, però realment es va com... O sigui, era nymphomania... És que no entenc que... Jo no hi vaig ser allà aquells dies. Però sí que crec que va tenir una experiència vital bastant turbulenta durant els anys que va estar a Nova York, però la cosa, ja no em centro tant en això, sinó en que ve aquí i les entrevistes que està fent, no sé què, és d'un to, és d'una cosa que al fons una miqueta respira una mica d'aire fresc. És el triquell, tio. És el del puto triquell. El triquell a la música catalana. És aquesta cosa de... Jo vinc aquí a fer lo meu, jo sé que lo meu ho faig bé, em vindreu a veure perquè sóc el puto amo o la puta ama, i si algú té alguna cosa, dic que la digui, no passa res, jo seguiré. Jo a lo mío. I ho podríem estendre als figaflaues. Des d'aquí demanem a Triquell. L'actitud dels figaflaues és increïble. Sí. I encara que els tiets ells tinguin una actitud de que acaben de sortir de fer la selectivitat del tecnològic, vale? però l'àlbum, és a dir, l'àlbum d'Epic Solete en si, la proposta d'Epic Solete és una cosa que aquí no existia, molta gent dirà, per sort, ojo, deixa'm-ho mirar des de la distància. És un disco que ha cardat a ballar mogollon de gent, i això... Per mi és una cosa que necessitem com a cultura. Sí, sí. Total. Des d'aquí diem a Tallets, Figaflau, Estriquei, que qui vulgui venir al podcast està endavant. Si teniu algun tema que per promocionar ni que sigui, perquè realment és l'única manera de convèncer els segells perquè vinguin aquí. Si teniu algun tema per promocionar. T'imagines que tenen no un tema de música, sinó que van promocionar una línia de cinturons.
Té una ferreteria. Exacte. Una friteria d'un germà. Això seria l'actitud de famós català usual. Exacte. De venir aquí a no sé què i dir, bueno, jo vull sobretot reivindicar la ferreteria del meu pare. Perquè... Última pregunta abans sí. d'entrar a la secció de l'Iñaki. Has anat molt al psicòleg? Hi he anat durant un any i alguna cosa. També és cert, i això m'ho ha dit molt la Oya Sherman, i crec que, com sempre, té tota la raó del món, crec que els homes blancs cis heterosexuals ens donen l'alta abans perquè, diguéssim, són privilegiats fins i tot a l'hora d'anar al psicòleg. És a dir, tenim més seguretat, com, més com autoestima. Com que tenim no? la seguretat aquesta que ens dona el privilegi, a vegades és com, què s'ha de fer? Això? Fem això. Vinga, ja està. Saps? Perquè no, realment sentim bastant menys opressions que altres col·lectius. I vosaltres? Penso. Heu anat? No. Jo vaig anar. Tinc un debat amb això del psicòleg, perquè és com... Jo crec que em costaria molt des d'un principi anar-hi i explicar-li les coses a algú desconegut i saber si ho està fent bé o no, com que jo es confiaria molt des d'un principi. Saps? Això també te n'adones, eh? Sí, a mi em van dir les primeres dues sessions, una o dues sessions, és per adonar-se que tu dius, molt bé, vale. Ah. Estaria molt bé si no fos perquè cada sessió són 50 exacte, putos euros. Exacte, aquí també vaig. Bueno, aquesta és la cosa. Jo al final sóc català i garrepa. Com a mínim. Com a mínim. Si tens... bueno, clar, per menys de 50 euros el que et diuen és tete, epavila. I que tampoc al final no sé si estic en un moment vital en què ho necessiti. Saps? No sé quan és el moment d'anar al psicòleg. No és el moment d'anar... És a dir, hi ha un moment que... Si tu sents la necessitat de que amb les eines que tens en el teu entorn o que la gent del teu entorn no pot ajudar-te amb una sèrie de coses que ara mateix et couen per dins i que és necessari que tu les exterioritzis, les expliquis i treballar-hi, aleshores aquesta alarma, quan sona, aleshores sí que és el moment d'anar-hi. Sí, si tu no sents la necessitat d'anar-hi, aquesta frase de tothom hauria de passar pel psicòleg... No! Per què tothom hauria... Hi ha gent que potser no ha de passar... Sí, o no està en un moment d'haver-hi de passar. Si ets una persona que se sap gestionar a si mateix, al final, vull dir, potser t'estàs deixant pasta i calés en anar a un lloc que al final t'està bueno, aportant hi ha, res, no? Hi ha el risc de convertir-ho en hedonisme. Bueno, ja. Hi ha el risc de convertir-ho en un espai on puguis parlar de tu i on algú, a més, depenent de la teràpia que vagis, et validi absolutament tot i et digui que tu tens la raó i et digui que són els altres que no sé què, vols que et digui que has de ser més egoista i que has de ser més no sé què i que has de deixar-te treure-ho tot i dir el que penses. Bueno, aleshores, si tu no estàs en un moment en el que realment hi ha una cosa que et faci falta o tens una mancança important, corres el risc d'estar, ja no només pagant, sinó d'estar tenint una espècie masturbació en públic, sí, anisme, saps? On no? tu estàs parlant de prostitució mental, realment. És xungo, però... Pagar 50 euros l'hora i escoltaré realment fent veure què m'interessa. I escoltaré una persona que m'està dient que realment jo ho faig tot bé i que la culpa és de ma mare i que no sé què. Això és el Soprano, tio. El Soprano, quan tot el conjunt de la sèrie, no faré cap spoiler, però això hi ha un moment que és un criminal que està anant a teràpia i hi ha un moment que la terapeuta se n'adona de que encara que aquesta, ella, el seu dret professional sigui ajudar psicològicament a aquesta persona, hi ha un moment que està donant-li validació a un puto criminal, saps? Clar. Els criminals també són persones. Els criminals també són persones. Aquest és el claim titular que volem quedar-nos aquí. Jo crec que sí que... I sobretot, com deia el senyor Rafael Santandreu, que Hitler, hay que lanzarle rayos d'amor. Hay que lanzarle rayos d'amor. Aquest és el missatge de la passada avui. Saps que m'agradaria llançar rajos d'amor? A l'Iñaki ara mateix. Vinga, Iñaki, fot-li. La Rabassada, el podcast que es passa de frenada. Bueno. Amics i amigues, avui estem parlant de la salut mental, aunque, bueno, potser aquest tema l'hem deixat una mica a part, però jo he decidit ascendir-me una mica del tema, tal com hem fet nosaltres ara a la tertúlia, i vinc a parlar sobre figures mitològiques. Coño. Ojo aquí, Exacte, aquelles criatures de les que molta gent parla, però molta menys gent les ha vist. Figures misterioses... Estem parlant del PSC d'Esquerres, per exemple? Perquè això ja està demostradíssim que no existeix. Ah, vale. Que es veu una vegada cada moltes dècades i de les que molta gent dubta de la seva existència, ja sé que esteu pensant, de qui parlarà el Iñaki? Del monstre del Llagnès, del Yeti, el catalanisme Andreu Buenafuente? Doncs no, estic parlant dels psicòlegs de la Seguretat Social. Ah. I tot, que sé unes persones que han hagut de passar un rigorós examen per estar al lloc on són, sembla que la seva feina no s'està fent molt bé, potser. Saturació de pacients, el síndrome del funcionari, que fa que no siguis capaç de treballar més de 3 minuts seguits sense cagar-te a sobre. Senyores que es passen 2 hores a la consulta dient-los que veuen àngels i que a la seva veïna els hi diu puta, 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 sense ella res d'això, sí. Mai ho sabrem. La veïna o l'àngel els hi diu puta? És la veïna. Ah, val. No, la veïna es diu Àngels. És diferent.
Ara bé, la seva fama creix cada dia per situacions tan surrealistes com la següent. Això és un testimoni d'una persona que va anar al psicòleg de la Seguretat Social i diu 10 anys d'agorafòbia, que per qui no ho sàpiga és la por principalment a la multitud ja sortir a l'exterior, i després de posar-me molt pesat perquè no puc ni sortir de casa, em donen cita amb psicòleg de la Seguretat Social per primera vegada. Em mana anar a la cita de manera presencial, cosa que ja és una mica complicada. I a Plaça Catalunya. Exacte, a Calle Pelayo. I la metge em diu que tingui una mica de força de voluntat. Va, en plan, salpa fora. Vinga, si tu pots, és el primer pas, pots subornar a qui sigui. Exacte. És per això que per perfeccionar la selecció d'aquests psicòlegs, la Rabassada ha creat el mètode definitiu, ¿vale? Per millorar el nostre sistema de salut pública mental. És per això que els creadors d'un concurs que va agradar molt la temporada passada, que va ser ¿Quién quiere ser proletario?, arriba ¿Quién quiere ser? Psicòleg de la Seguretat Social. Molt bé. Benvinguts, teleoients espectadors. Soc Juanfe Tanilo, el vostre presentador no politòxic com a preferit. Benvinguts a Qui vol ser psicòleg de la Seguretat Social, el concurs on posarem remei a les malalties mentals de mig país. I dic mig país perquè ara mateix el ràtio d'un psicòleg públic per cada 3 milions, vale? 750.000 habitants. I direu, Juanfe, però si Espanya té 48 milions d'habitants, jo estic parlant dels meus païs. Vale, Nyordo? Molt bé, parlo així, molt bé. De fort, perquè li he robat una caixa del Plazolama a un pacient i per contrarrestar em vaig fotre una clenxa de farlopa llarga com una nit d'estiu sense ventilador. Anem amb les preguntes per saber si sou bons professionals de la salut mental. Esteu preparats? Sí, sempre. Sí. Sempre. Tenim tres tipus de resposta, vale? Principalment, primer, psicòleg xapat a l'antiga. És a dir, aquests psicòlegs que creuen que la solució a tot problema o patologia mental és que et deixis de tonteries, cigarreta i copa de sol i sombra i cap endins. Vale? I s'acabó. I soberano, no? Exacte. També. Dos, psicòlegs subvencionat per una farmacèutica, és a dir, aquella persona que pensa que la solució a tot és deixar-te més drogat que el cantant de búhos un dimecres qualsevol. Aquesta com és la seva metodologia. I finalment, tres, psicòleg happy flower. Aquest tipus de persona que et diu que la solució a la depressió és olorar flors per desprendre's de les males energies, i el tipus de persona que el seu fill de 3 anys s'ha criat sense límits, i el sense límits ha portat a que ara, abans de saber escriure, ja està buscat per la Interpol per 6 delictes diferents. S'ha criat sense límits. El psicòleg happy flower és el típic de Gràcia, no? Sí. Jo passejant per Gràcia vaig veure un local que posava teràpies de gemoteràpia. Gemoteràpia. És el que són amb minerals o amb pedres. Sí, amb pedres, això es fa. Veus una pedra aquesta preciosa de plantellar pel mig i veus a veure si els vides et diuen, jo que sé, el futur o alguna cosa. I el fill es diu Capvespre i va marxar a l'hora del pati un dia a P5 i no tornar. I crec que té 18 anys ja. Té fill com qui té un gat, saps? Sí. Que ell deixa menjar i es bueno, nen, sol, al final... Però al final ha de ser lliure. O sigui, no se li pot... És molt important no capar i s'ha de protegir les infàncies donant-los llibertat. I portar-lo a la Montessori. Anem amb la primera pregunta. Marc. Sí. Una persona apareix a la teva consulta, home de 23 anys, amb ansietat, ja que ha de compaginar dos treballs de 12 hores cadascun, dormint entre els semàfors mentre reparteix per Amazon i ficant-li petites mossegades a un bocata als stops i els cedeixi el pas. Què li dius? A. Psicòleg. Ah, ja, perquè li anava a dir que el bocata assegura't que sigui de bacon amb formatge, saps? Com perquè tingui proteïna. Psicòleg xapat a l'antigua. Sí. Escoltes amb atenció el seu problema i li dius que el que ell és el que a psicologia es coneix com un maricón perdido i que el que ha de fer és espavilar que tu a la seva edat t'havies recorregut tots els puticlubs d'Espanya i quan ella et digui, però què té a veure això? I li dius, pues para que se te quite lo de maricón. Vale. Resposta B. Psicòleg... Un moment, jo sóc el representant d'aquesta resposta, de cop i volta? No, tu has d'escollir. T'hauràs de triar. Ah, jo he d'escollir. Com que has assenyalat amb ell resposta B, dic què passa aquí. Però sempre assenyalo l'Oriol. Resposta B. Farmacèutic. Li dius que es retiri d'una de les feines i quan ella et diu que no pot perquè si no la seva família es mor de gana, li injectes a traïció una dosi de fentanilo, que casualment tenies per casa, el calaix de les espècies. És a dir, és un noi de 20 anys però que té una família, a més, vull dir... Sí. És pare jove i... Sí, dos o tres filles. Quin merder. I el converteixes en un zombi que reparteix 24
24 hores al dia, drogat, d'acord, sense estrès. D'acord, no, no, estrès poc. I perfectament productiu. I finalment, la tercera, Happy Flower, li recomanes que es posi vidres energètics i minerals com l'ametista, la drogatista o la hipitista penjant del retrovisor de la furgo per absorbir les males energies i després de 3 mesos, quan el xaval no trobi cap altra solució que volar-se el cap o el Kurt Cobain, li poses una margarita justament al buit que ha deixat el seu cap. La... Com Víctor Amela. He de respondre, no? He de respondre. Sí, alguna. Sí. L'última. L'última? L'última. Margarita. Que es foti totes les pedres brillants que pugui pel cul, perquè la seva situació ara mateix... Jo no tinc altres arguments. No m'has donat altres arguments com per defensar-la. Aleshores, com a mínim amb les pedres tindrà colorets. I per això tant, sí. Es veurà el tio com... No sé, com que la gent bons dirà, outfits. La gent dirà, mira aquest nano que té com... Igual això li dona algun tipus de feina o li pugen el sou, saps? Oh. Perquè diu, mira quina ametista més maca que portes, té 1.000 euros més al mes. Toma, guapo. I quan es voli el cap li posaré una margarida perquè, com va dir Lluís Llach, cal que neixin flors a cada instant. Oh. Pues perfecte, pues la fe. Anem amb la segona pregunta. Però, o sigui, no és resposta aquí correcta ni incorrecta. Aquí no, no, això és un quiz, a tope. No he percebut jo que hi hagués d'haver respostes correctes o incorrectes. Totes són igual de correctes. Jo ho tenia preparat. Aquí és una mica... O igual d'incorrectes, també. Exacte. Anem amb la següent. Anem amb la següent. Lesan. Sí. Una noia de 19 anys ve a la teva consulta explicant que pateix una depressió a causa d'una molt mala relació amb els seus pares, els quals, entre altres coses, l'obliguen a realitzar una carrera universitària que ella no vol fer. Sí. Resposta. Xapata l'antigua. Li dius que et sap molt greu i, seguidament, li dius un piquito. I quan ella et respon amb una bufetada que et deixa les empremtes dactilars marcades a la galta, que és el que hauria de passar amb aquesta gent, li escridasses a la cara, que jo tengo madre, una esposa i una hija. Molt fort. Vale, ok. Aquí també vale. Els hi fa piquitos. Exacte. Clar. Vale? Resposta B. Li dius que et sap molt de greu, però seguidament per dir-li, vols un piquito, però en aquest cas és un piquito de cavall. Vale, per funçar-t'ho amb vena. Uh-huh. I la noia et diu que, si us plau, guardis la cullera i el càmping gas que acabes de treure. Vale. Sí? I resposta C, li expliques que les Capricorn esteu molt predisposades a ser abusades psicològicament pels vostres pares. No. I que el que et cal és una bona sessió de Reiki Baby Yoga amb un nenuco que t'has comprat a un remeller dels encants. I li vens una mena de prisma, no? Per reenquadrar, no? Diguem-ne, el seu... Sí, vull que quedi clar el concepte Reiki Baby Yoga. No, sí. No, ha estat... Em pots explicar? Ens ha agradat. Seria, rotllo... On estan les referències? On estan les referències? Què t'has imaginat? On estan les xacres? No hi cal. Saludo al sol amb un nenuco sota el braç i amb un tio a sobre molt vell, amb moltes arrugues, molt moreno, sí. Fent-te de plan... Això és el Reiki, al final. Això és Reiki Baby Yoga. Rotllo, tot seguit. El Reiki era com es deia? Te'n recordes allò de l'APM, dels rots aquells que feia massatge? Això hòstia, reacció l'altra vegada. Sonidos guturales. Era boníssim. Quina decideixes, Marc? Home, la C clarament no. Jo, la A, òbviament, és... Jo tinc una mare i es posa una hija. Jo crec que per descarte optaria per agafar i fotre amb heroïna allà mateix a la... Aquesta era la 2. La B. Sí. Ah, tu dius la B, la d'heroïna. La B, perdó. La fentanilo. Sí. Vale, pues la B. Fentanilo. Anem amb la tercera pregunta. Oriol. Un adolescent de 14 anys ve amb un gran trauma. El seu pare el va abandonar a ell i la seva mare quan era petit i no ha tornat a saber més d'ell. I ha vingut sol. Sí. Ha vingut... ell mateix ha decidit... Bo, tio, després de 10 anys he d'anar al psicòleg. I té un quiosc ja, el tio. El fet de créixer sense... Algú li ha dit. Va comprar-se un quiosc amb 12 anys, amb el que li va quedar la pensió d'orfandat. Et mereixes tot el dolent que fa. I el nen està així en plan... Vinga, no, té 14 anys, tio. El fet de créixer sense una figura paterna ha provocat una gran ràbia a dins d'ell. Resposta A. Li dius que con la madre tan fea que tienes normal. Vale. I acte seguit li dius que li ensenyaràs a ser un home de veritat, així que li ensenyes al nano a com fer-se una ratlla de cocaïna al tall del cul d'una prostituta amb el carnet de Vox. Vale. Aquesta és una mica la dinàmica que segueixen ells. B. Li dius que provareu una nova teràpia anomenada la Casa de l'Octubre Vermell, que consisteix en treure una pipa d'aigua amb marihuana hidropònica, tancar totes les portes i finestres de l'habitació i fer un submarí posant-vos cap per avall perquè us pugi encara més el subidon. Vale? I ja no és que el nano s'hagi relaxat, és que després no se'n recorda ni del seu pare, però tampoc ni com es diu ell mateix. Vale. O sigui, relaxa. És la nova trepanació, no?
Exacte. I última, C, Hippie Flower, li poses la mà al pit i comences a cantar. I això sí que et diu, però què collons fas, puta hippie? I li respons, estic contactant amb el teu nen interior. I al qual ell respon, senyora, vaig descobrir Pornhub amb 8 anys, no queda absolutament res d'un nen en mi. I tinc un quiosc. I tinc un quiosc. Clar, clar. Que normalment la gent de quiosc amb els Pornhub pues, té una relació especial. Mira, jo triaré la A perquè els cunyats ja saps que són la meva predilecció, predilecció com es digui. Però tu el que escolls ara és ratlla de cocaïna al tall del cul d'una prostituta amb un carret de box, eh? Home, per... A veure... De tot el que hem, tot el que hem dit. És a dir, a mi l'últim, el del... m'ha semblat poc efectiu, però poc hostil. També. Clar, clar. Ja, però sí, tu final... has dit, no, clenxes en regateres. Jo m'he fet mal a mi mateix. Quan però com a experiència? Quina experiència t'atrau més? Rollo com a puente i rapre, en pla, una vegada a la vida. Una vegada a la vida. Quina vegada un, un cop l'any no fa dany. Déu me'n guarda a mi. Pues anem amb la ratlla de cocaïna i anem a la següent pregunta, perdó. A la següent, això és molt la això ho diu molt la meva àvia, a la següent. A la següent pregunta. Marc. Sí. Senyora de 35 anys que ha donat llum fa només 2 mesos. Una noia, jo li dic. Eh? Una noia, jo una diria. Noia. Fins als 40 és noia, no? Jo faig, sí. com la gent gran, vull dir, com els avis. Vull dir, la persona que té la meva, de la meva edat anar baix és un noi. És molt jove. Exacte. Només ha donat de llum fa 2 mesos i ara té depressió, ja que no està segura si serà una bona mare pel seu fill. Mhm. Resposta A. Li expliques que has tractat molts casos com aquest de depressió postpart, així que la solució és tornar al prepart. És a dir, agafes, la poses a una camilla, untes el nen amb oli d'oliva verge extra, i... espanyol, important, i cap a dins. Cap a dins. Vale. Vale? O sigui, tornem al prepart. Ha de ser de Jaén, l'oli, per això. Home, clar, si no, no l'obrica bé. Bé, li expliques que provaré un nou beuratge que ha demostrat tenir grans efectes, una beguda, coneguda com la Patum, composada per hasta aquí de Nis, hasta aquí de Moscatel, sí. I hasta aquí de Conyac, i després una mica de... Sí. I festa, noi. I festa, noi. C. Li expliques que existeix una nova teràpia naturalista provinent de les profunditats de la selva, és a dir, Castella i Lleó, que es va sentir al teu fill des d'un campanar i si quan arriba al terra i es converteix en marmelada de bebè, vull que quedi clara aquesta visió, marmelada de bebè, sí, sí. Et sap greu? Dolceta, eh? Baby jam. Bé, doncs, si quan arriba al terra i es fa marmelada, et sap greu, i a més, un imant amb olor d'encens se t'enganxa a l'escrot, és que realment sí que eres bona mare. Clar, això és com lo de l'Antic Testament del rei Salomó, no? Que deia allò de... El que hem de fer és partir el nen per la meitat i repartir-lo. I la mare que la de, no, sap, no sabeu això, és igual. No jo sí, sí. Venim de... Col·legi cristià. Sí. A veure, sí. Abans que res, destacar que, tot i que parlem de salut mental, i la secció aquesta és com és, m'ha agradat molt perquè ha sigut un molt bon reflex de com estàs tu com a persona a tot el que has plasmat en aquesta secció, vull dir, ja només per això ja ha valgut la pena sentir-la. O sigui, al final, el tema de fotre't una clenxa en un cul d'una puta és perquè ho estàs desitjant. No, la veritat és que no. No, és però li ha semblat que una imatge sòrdida, però ha arribat a la construcció d'aquesta imatge, el qual perquè... vol dir que tens un món interior que és mag, vull dir, que sí, és ric, és ric en imatges. És per estudiar-lo. Dit això, jo què faria? La resposta A, de tornar-li a enxufar el nadó a dins, perquè crec que, en el fons, tots voldríem tornar a l'úter de les nostres mares. Bon, per tant, crec que si la mare té aquesta necessitat... Aquesta frase fora de context, tots voldríem anar a l'úter de les nostres mares. Jo crec, parlant de salut mental, que tots voldríem retornar a dormir en líquid amniòtic durant una gestació que no s'acabés mai. Tio, zero pensaments. I això és morir-se. Sí. No, zero pensaments, zero records. Com li ha donat la volta, eh? Només escalfor. Flotació. Principi al final. L'habitació. Al final el psicòleg hippie serà ell, eh? Sí, sí. Sí, no. Bueno, jo soc una mica psicòleg. Jo no sé si preguntaré què hi ha després de la mort. Ah? Després de la mort, no sé si... Pregunta-li al psicòleg, t'imagines que vas al psicòleg a preguntar-li aquests dubtes. Tu t'has sentit mal ahir, ¿verdad? He d'explicar... Ets una hora, vinga. He d'explicar una anècdota. Fa no gaire aquest estiu vaig anar a fer un reportatge sobre els OVNIs a Montserrat, que reuneixen l'11 de cada mes, crec. I vam parlar amb un psicòleg que era parapsicòleg, que el que feia era, doncs, tota aquesta gent que té experiències paranormals, doncs, intentava com solucionar pues, els temes aquests, els traumes que tenien, com es contactaven amb aquesta gent. Doncs jo crec que és el tio que he vist que menys escolta del món. I, o sigui, tu li anaves parlant i el tio continuava amb la xapa, pam, pam, pam. Ah, era un xapa. Sí, era un xapa, sí. I tu li preguntaves coses i ell continuava. I li deien, tio, però si no m'estàs escoltant. I diu, ja, si els meus pacients tampoc els escolto. I li diem, però tio, ets psicòleg.
El psicòleg s'ha posat de mèrit allà. No, no, l'important és para, que ells pensin que tu els escoltes. Ah. Exacte. No, no, evidentment és allò... És parapsicòleg, sí, sí. Perquè l'has de fer parar. Tot el que tens... Parapsicòleg. Para, molt bon, eh? Ei, és que em dedico això. Bueno, si algun divendres o algun 11 de cada mes voleu anar a l'Hotel Brook a veure aquest... Bueno, parlem-ne, truquem-nos, sí. Jo crec que podria estar guai. Anem amb la següent pregunta. Vinga. Marc. Sí. Un veterà de la guerra del Vietnam assisteix a la teva consulta al·legant que té malsons constants pensant en cossos destrossats i en els horrors de la guerra que ha viscut. I t'explica que es troba en una situació totalment límit. Vale. Resposta A, xapata l'antigua. Després d'explicar-te el que li passa, fingeixes que penses i rumies molta estona així com mirant el terra i de sobte saltes de cop i comences a cridar PUM! Ta-ta-ta-ta! Pau! Pau! Ah! No sé què! Terapia de xoc, no? I aleshores el tio s'espanta molt i li provoca una crisi nerviosa i aleshores el tio li dius joder, vaya ofendidito, que era una broma, no sé què, a través de la finestra per la qual s'acaba de llançar. Vale? Després, B. Li comentes que a Vietnam venen uns bolets al·lucinògens guapíssims, dels quals casualment tens un quilo a sota la rentadora, i li dones al veterà, la qual cosa li provoca un brot psicòtic també, que es fa que es fiqui a la secció de jardineria d'un Leroy Merlin, d'acord? Vale? Amb una metralleta pensant que està al riu Mekong, vale? O sigui, es posa a matar tothom. Guai. I finalment, després... Bueno, s'ha de dir que són una mica afusellables la gent que decideix anar al Leroy Merlin. Ah, què? On... A comprar una làmpara? Drogat. La gent que va al Leroy Merlin drogat. Sí, bueno, clar, aquesta sí. Vale, i després, última, la Hippie Flower, després d'explicar-te el seu problema atentament, respon: no sabia que els esquirols parlàveu. Per què s'ha begut una ampolla sencera de patum que li va deixar un company de professió? Vale, molt bé. Mm-hmm. Doncs, aviam, la B no, perquè jo vaig anar a comprar la mampara de la dutxa al Leroy Merlin. Per tant, sóc una persona merlinitzada. I realment la C no l'acabo de veure. Ja he fet allò de drogar-me abans. Jo crec que potser la teràpia de xoc és més útil l'A. I al final també és un veterà de guerra. O sigui, realment... Pues vinga, ja seria mala sort si... O sigui, no es morís durant la guerra i de sobte ara la val més només pel record, saps? De combat, saps? Endavant amb les crisis nervioses, doncs, Marc, si sí. Això és el que vols determinar com a... A vegades, una crisi nerviosa així petitona, El problema és l'accés, no? Sí, sí, sí. Però una mica de crisi nerviosa... Com tot, tot en excés. Tot en excés és... L'aigua en excés és dolenta, sí. No? Però el mateix. El problema dels brots psicòtics són quan l'accés de brot psicòtic. Si te'n dona un, al final, bueno... No, i amb lo de morir-se... Una flor no festiu. Lo de morir-se, vull dir, un cop, vale, però ja després abusar de la mort... Clar. No. És passar-te. Com a molt un ictus, ja està. Anem amb l'última pregunta. Oriol. Un jove amb trastorn bipolar et diu que últimament està passant una mala ratxa. Què li dius? A. Li preguntes quin dels dos? Mentre et rius i ell s'aixuga les llàgrimes de la impotència, al que tu respons, vaya maricón. Ell et diu, perdona, que jo sóc gay. I tu li respons, doncs en el meu manual posa que això és una malaltia mental, també. I ell et respon, quina classe de manual? I tu què li dius? El que em penja del camal. Hòstia, fins a quin dels dos jo estava molt amb aquesta resposta titular, i després ja s'ha complicat. Ja, sí. Resposta B. Proveu un nou medicament experimental a base de pastilles grans com una botifarra de perol en el que, desgraciadament, acaba desenvolupant personalitat múltiple, sobretot en l'aspecte polític. O sigui, a vegades un progre, a vegades és tal, i de sobte es transforma en un nazi, i per tant pues, segueix el seu ordre natural de vida, que és que l'acabi fitxant al PSC. Vale. Uh-huh. Vale. I resposta C. Li dius que és normal que tingui trastorn bipolar perquè estàs veient que els teus chakras estan desalineats. Així que el que fa és fer medicina tradicional xinesa, concretament acupuntura amb rotllets de primavera. Vale? O sigui, va enganxant de rotllets de primavera molt finets, molt finets, molt finets. Vale? I mentre et veus la teva pròpia orina sobre l'atenta mirada de Josep Pàmies. Jo només vull dir que si us plau, free Josep Pàmies i llibertat presos polítics. Com que però què dius? L'estan perseguint aquest home només per vendre, per dir que l'autisme es cura amb lleixiu. No feu bullying, tio. No, és una cosa totalment inocua, inofensiva. Crítica constructiva amb aquesta gent. Quina decideixes? Hòstia, és que m'ho poses molt complicat, és que... Què es pot decidir aquí, Iñaki? Quina merda de cuixes aquest? No es pot decidir res. Bueno, però aquesta és una mica la gràcia del tema. Doncs, bueno, jo potser decidiria la segona, no? Vull dir, al final, si acabes fitxant pel PSC, pots tenir un sou bastant... Sí. No gens menyspreable. Sí. No, i si el que vols és ajudar a la persona,
Al final és reinserció. Reinsertes a la persona, al PSC, però bueno... Bueno, que el PSC pot ser... No tothom pot tenir una feina. A qualsevol municipi del voltant de Barcelona. És un col·lectiu de persones reinsertades a la societat, creiem, realment. Persones reinsertades de Catalunya, PSC. Ah, no, no, PRC, és igual. Bueno, vale. Persones reinsertades. Sí, sí, ho quadres. Sí, bueno, ja està. Escolta'm, imagina que vas al psicòleg i després de tot el procés acabes treballant en una elèctrica. Jo crec que és un bon... Jo crec que és un, una reinserció. Per tu ha anat bé. Si el que volies és ajudar, és a dir... Si tu que estàs malament i acabes fitxant per una elèctrica perquè has passat pel PSC... Bueno, estaràs millor. I al final, vida estàs sempre allò. Et queda l'opció de fotre els dits a l'endoll, no? I així ja acabes amb tot. Sí. Bueno, Marc, què ens portes avui? Anem a acabar amb la secció d'Iñaki. I jo us porto la següent teca que escoltareu ara mateix. Espera, un segon. La Rabassada, Spotify, iVoox i YouTube. Marc, jo tinc una cosa, tinc un comportament que no sé, jo sovint el faig, no sé si tu el fas també com a persona que es dedica a l'humor, que jo crec que és una cosa, un comportament una miqueta red flag, que és la cosa d'utilitzar l'humor com a mecanisme de defensa natural contra qualsevol cosa, en plan de males notícies, desgràcies, situacions perilloses... Uh-huh. M'ho prenc tot una miqueta com mitja en conya, o intento com relativitzar-ho i fer com broma o befa de segons quines situacions. No sé si tu creus que... O sigui, fins quan ha de durar la broma? Fins quan he de dir... Ja, para de mascarar-ho tot amb conyes. Amb bueno, en el moment en què estiguis plorant, no? Clar, no? És el moment has de posar punt i final. Sí. Quan es treu la màscara? No, jo crec que en el moment en el que sents que estàs fent la broma nerviós de fer-la, saps? Uau. Què dius? Clar, perquè això és que... Saps que fas això? Aquí és quan hauries de parar, perquè aquí és clarament un mecanisme... Sempre és un mecanisme defensiu, però aquí és un mecanisme defensiu que no t'estàs creient ni tu. Clar, saps? I t'ha passat mai... Bé, tu ets una persona ja molt nerviosa a l'hora d'actuar, però t'ha passat mai que hagis notat realment... No, eh? Que frivolitzo coses no, no, que no dius... frivolitzar, però potser, jo què sé, ho tenies apuntat o potser t'has sortit perquè has improvisat i de sobte és com... Hòstia. La broma sobre la cosa xunga, no? Sí. Sí, m'ha passat moltes vegades i ho he arribat a tuitejar i tot. Hòstia. Els millors tuits són els que s'esborren. Sí. Oita, estic 100% d'acord. Però... ja no és tant des de no saber com processar una situació greu, sinó... Hòstia, ja... A veure, ja estic d'acord a mitges amb aquesta frase de l'Anthony Jeselnik, que diu que fer un acudit sobre una desgràcia, el que estàs aconseguint fent un acudit sobre una desgràcia, és que d'aquella desgràcia com a mínim hi hagi una cosa que et posi de bon humor. Bueno, sí, és la cosa que sempre sol dir, no? Desgràcia, més temps és igual a humor. No, o sense temps. El tio diu sempre que passa una desgràcia, diu, jo intento fer l'acudit el més ràpid possible, diu, perquè d'alguna manera, diu, per mi, diu, això diu, és expiatori, no? El fet de que d'això també ens en puguem enriure, o com a mínim un se'n pugui enriure, d'alguna forma no és terapèutic, però sí que és expiatori, et fa una petita catarsi. Doncs mira, parlant de l'humor i de com a eina terapèutica una miqueta entre cometes, si algú doncs aquí presents o algun dels nostres estimats i estimades arrabassaires no té qui escolti les seves penes, està de sort perquè avui torna a arrabassar del consultori de tele matinal de la tristor, val? Avui plantegem Grisó, tornem a l'àgora de la Grisó, al fòrum de la flopejamenta, l'espai segur per la gent que mira el buit i el buit els hi torna la mirada i els hi tira 50 cèntims d'almoina. I a més, avui no comptem només amb un llicenciat de marca blanca, sinó que també disposem d'un membre de la generació millennial, la generació més deprimida de la història contemporània, amb diferència, cosa que el converteix en una eminència de la ratllamenta, com podràs comprovar. Animal mitològic de la ratllamenta, sí. Per tant, comença aquí Saber Morir. Hola, amics! Benvolguts de nou, amigues i amigues, a Sense Feina, a Saber Morir, el consultori existencialista per als joves sense futur, els xavals callallets de la classe, els segals que li donen la volta als calçotets quatre vegades abans de posar-los a rentar, la quitxalla que no fa la cua de l'atur però que fa la cua per entrar a fotre's un tiro al lavabo de l'Apolo. No recordeu la veu tan ridícula que tinc, oi? Pues és aquesta. Benvinguts al programa que us ensenya el significat de Carpe Diem, que en llatí vol dir primer baixa carpes i després et mors.
encapsetem-ho, la vida és un ball de llàgrimes, neixes en una pedra diminuta enmig de l'univers, incomprensiblement immens, creixes, t'eduques, no satisfàs els teus pares, et gradues, generes plusvàlua per un cap que no sap ni quin és el dia del teu aniversari, l'atzar condemna la irrellevància i la futilitat, i a sobre has de fer la trimestral de Libra i després la palmes. Una puta merda, 0 estrelles a Letterboxd. I us seré honest, a saber morir, no tenim la clau de la pau mental ni del nirvana. Però tenim maneres de pair el patiment d'aquesta vida amb una mica de dignitat i no de manera cutre, com menjant 80 tones de gelat, fent tapalles fins al punt de crear espurnes com els neandertals, o militant a la JARC. Sóc el vostre presentador, el vostre amic Manuel Torracojones, i us dono la benvinguda a Saber Morir, un espai de cures intensives. Això, abans, això sí, hem d'agrair el suport dels nostres patrocinadors. Saber Morir està patrocinat per Chocapicos, els primers antidepressius que alliberen serotonina i xocolategen la llet. Chocapicos, saborosos flocs de blat coberts en una suau capa de cacau, fentanil i oxicodona. Chocapicos, ja disponible sense recepta al teu supermercat de confiança. Tasta'l també en el nou format de xeringa. Chocapicos, autèntic sabor a drogata. De Nestlé Pharma. Nestlé. Perquè hem fet coses encara pitjors. Ah, clar que sí! Com bé sabreu, sóc doctorat cum laude per la Universitat Pompeu Fabra, però he basat la meva experiència vital en treballar durant 36 anys com a mosso de magatzem al Bonpreu del carrer Calàbria. Saps el Bonpreu? Tu saps el Bonpreu, oi? Sí. El Bonpreu, allà on abans hi havia el casino de les Doloroses i les galeries porqueries. Saps el que vull dir? 36 anys al buen precio, eh? El buen precio estallido, que li dèiem. Clar, perquè no era Bonpreu esclat, no? Abans, clar... La correcció política del castellà. El més a prop que he estat d'exercir d'autor jo va ser quan una àvia es va caure a la nevera dels congelats i li vaig haver de fer la maniobra de Heimlich perquè s'havien passat un pirulo. El pirulo que per ser aleshores es deia pollita de caramelo. Però és clar, això la col·lecció política... No, sí, el bonisme. El bonisme no t'ho deixa. La cultura woke. La woke i la Irene Montero i tota aquesta gent que s'ho ha inventat. Per sort, avui compto amb un doctor de la vida de veritat. Algú que coneix la salut mental de primera mà, bueno, que posseix més carrer que Blackstone i la Caixa junts, i que es dedica a l'audiovisual i la comèdia, dos gremis on el trauma és la totxana, la llàgrima és el ciment i el cafè és la farropa. Perquè no parlem prou de farropa avui. Parlo del doctor Marc Serrats. Manel. Manel no, Serrats. Manel Serrats, eh? Té unes ganes de que vingui el Manel Vidal aquí, que es mor. Marc Serrats. No ets el Manel Vidal, però més o menys. No passa res. És el segon esglaó. Llicenciat en flipamenta, què tal? Com estàs? Molt bé, molt bé. Molt bé. Processant-lo del segon esglaó. Ha sortit de manera natural. No passa res. No, és clar, normal. Bueno, ja que ha sortit no, l'última... No, ho puc entendre bueno, d'una gent que intenta copiar la sotana avui. És un espai, avui, no? És un espai de... Totalment, no. És un espai, mira. No, per compartir no? Els pensaments. Sí, sí, compartim-lo. És que està intentant improvisar i seguir el guió posant la veu. És molt difícil. Abans que peti el cap, vale? Quin consell vital donaria als nostres joves? Vols que et donem algun estímul més? Vols algun estímul més? Sí, sí, un vídeo de Subway Surfers aquí, sisplau. Quin consell vital donaries als nostres joves que ens estan veient ara mateix, que ens estan escoltant, probablement adormits i rascant-se la cigala al sofà mentre els senten? Què els diries? Com que consell ningú, de vida. Que ningú necessita ser feliç si té una causa per la que lluitar. O sigui, pots viure emprenyat mentre tinguis algú... Sí, jo crec que sí. Crec que la felicitat és una mentida. Doncs, pues, ala, ja teniu el consell de vida. La felicitat és una mentida. Podeu viure amargats. No, és veritat. O sigui, no cal la felicitat. Poder viure es pot viure amargat. Es pot sobreviure sense riure. És a dir, tu pots viure amargat tota la teva vida. Allò de no, un dia sense riure és un dia perdut? Tampoc. Tampoc és veritat. Un dia sense riure és un dia. Un dia és un dia. Un dia al final és un dia. Escolta, senyor Serrats, doctor Serrats, perdó. Com bé sabràs, mira, jo responc a les consultes que els nostres oients ens envien a través del nostre correu, les xarxes, el TEDx i el Burofax, però tenint-te tu avui aquí, m'agradaria que fossis tu qui les respongués com a eminència de la flipamentologia, val? Vinga. Tant, jo et diré un nom i una consulta i tu li comentaràs el teu consell personal, ok? Va. La primera consulta, diguem-ne, ens ve del Pere A, des del Pati dels Tarongers de Barcelona. Vinga. Vale. Molt honorables Saber Morivers, l'hora és extremadament greu. Per més que ho intento, no aconsegueixo reunir forces dins meu per flipar-me. En el meu dia a dia, a la meva feina i al meu entorn, representa que he d'exterioritzar una imatge de lideratge i de temple exemplar. He de donar seguretat. He de semblar fort com el pi de les tres franques al toc de l'albada. Però a ulls de tothom semblo més aviat un personatge secundari que s'ha escapat del set de rodatge de Bob Almanetes. Ningú em respecta, ningú em té en compte i tothom em mira de dalt a baix i això que porto sabates de plataforma.
L'altre dia van venir uns nens a pergolar d'excursió a la meva oficina on treballo, i uns nens, això, que de quarta primària, perdona, se'm van mal les dades, uns nens de quarta primària van venir a la meva oficina, val? I em van vacilar dient-me que semblava el cosí germà mafiós del Xinxan i insistint que els donés 50 euros per anar de carinyoses. Em van arribar a amenaçar a punta de llapis al pino bicolor. La meva pregunta és, perquè n'estic fart, com puc aprendre a flipar-me? Quins són els passos per fer l'alta flipamenta a la vida? Jo li diria al Pere que Pere A, no has dit? Pere A. Jo li diria al des de, Pere des del Palau de, des del Pati dels Tarongers. Des de Sant Jaume, sí. Jo li diria que el fet de que la gent li estigui demanant ser una versió més segura d'ell mateix i diguéssim que és perquè la gent associa el lideratge a uns valors masculins antics, no? Vull dir, és aquesta cosa de que als russos els agrada molt Putin perquè és pràcticament un dictador, sinó un dictador. Al final hem matat a Déu, però seguim tenint moltes ganes de que algú ens digui el que hem de fer. Aleshores, jo et diria a Pere A, des del Pati dels Tarongers, sigues un fill de puta. Entre la dicotomia fill de puta o subnormal, tria fill de puta, sempre. Perquè un fill de puta gets the shit done i un subnormal pot despertar simpatia, però al final no gets the shit done. I a part d'això, si pots posar-te un traje de lentejuelas, per mi millor. Temes de fills de puta porten a subnormals, subnormals porten a fills de puta, i així el cicle de la vida, sí. És això, això és, bueno, el rei León va d'això. Anem amb més consultes. Escolta, ens parla l'Antoni C. de Sabadell. Molt bé. Diu, Déu vos guard i puta Marroc. Això va saber morir, vers. Tinc un embolic al meu cap, val? Durant anys ja van posat els meus principis i tota mena d'escrúpols a la meva necessitat de sentir-me important i cobrar una pagueta i sentir-me important i ser un polític guapo, carismàtic i fort i ser el més important. He militat a les joventuts de Ciutadans, després a les del PP. Després, quan vaig veure que no hi encaixava, em vaig passar a Junts, on me les vaig donar d'independentista. Fins i tot vaig escriure dos llibres on m'imaginava a mi mateix com el president de Catalunya. I ara, sent jo una persona racialitzada de tipus negre, li segueixo el joc a una senyora racista que sembla com si el Tim Burton hagués dibuixat a la nòvia de Mussolini i el dibuix hagués cobrat vida. No només això, sinó que m'obliga a anar a missa i es nega a apropar-se a més de mig metre meu perquè no vol que li encomani els polls de les meves rastes. No ho entenc. Em fa sentir incòmode i vulnerable. Què és el que em passa? Què fas quan et flipes tant que has oblidat qui ets i d'on vens? Clar, no, jo crec que a l'Anthony C. El que li passa és que ell no té clar qui és, però té molt clar qui vol ser. És a dir, té com una pastanaga d'un burro, té la seva, el que ell creu que vol ser d'aquí 10 anys, ho té allà posat i intenta perseguir-ho i assolir-ho per tots els mitjans possibles. Estaríem parlant del clàssic fariseu, sofista, també, a la clàssica persona que li és igual el camí que el porti per arribar al lloc on vol arribar, que és a ell mateix, però millor. Millor en el sentit de més diners, amb més èxit i tal. També segurament perquè deu tenir algun tipus de trauma de que ell se sent amb deure de ser una persona important i apoderada per tenir un millor nivell de vida del que potser hagi pogut tenir en un origen. No ho sé, especulo. En qualsevol cas, Anthony C. el que hauria de fer és marxar molt lluny a la muntanya, vale, i estar-se una temporada llarga i adonar-se de que pot existir sense situar-se en cap mena de rol amb els altres. O sigui que per ser important, realment pot ser important en tu mateix. Jo crec que no Anthony C., per jugar, ser important per ell mateix, el que hauria de fer és no buscar quina importància té pels altres, sinó deixar d'existir pels altres. Per tant, desaparèixer. Hauria, clar, de desaparèixer. Perquè si estàs tu aïllat, tu mateix, al final ets el número 1 per a tu. Bueno, i ja està, i no li caldria ser de cap partit. Clar que sí. Ja està, seria el puto amo per ell mateix. Com tenim les millors. I podria escriure les seves fan fantasies aquestes que escrius. Realment. Escolta'm, tenim una consulta de l'Oriol de R i el Xavier C de Mataró. Consulta doble, val? Ens diuen, què lo que és saber morivers? Esteu Gucci? Una cosa, tetes, estem rotllo superbé de salut mental, en plan, en sèrio. Estem patant que ho flipes amb lo nostre. Hem fet shows a tota Catalunya, tenim bolos per Europa, ens tiren polseres a l'escenari amb els nostres noms, ens podem plantar quan sigui a la llotja del Camp Nou per menjar-nos els canapés de la porta, hem tornat a posar la sardana de moda, bàsicament hem salvat Catalunya de la seva dissolució i tenim tants MDs de seguidors pendents que tenim 3 assistents de recursos humans, cadascú perquè ens vagin contestant els MDs, vale? És molt gros. El rols de poder ja ho deixem per un altre dia, però... A tot cas!
La nostra consulta és... Saps què passa? És que tenim un buit en el cor. Un petit emoji cor trencat, no? Un èpic boquete. A la gent ja molestant lo nostre, que ara ja se n'estan cansant, i ara ens critiquen només perquè van cantar un cop una cançó a les temps davant del PSC de Catalunya i a la mínima ens comencen a odiar. Li diuen l'efecte charango, i això trobem que no està gaire Gucci Fresh. El que vull preguntar és, com es gestiona l'alta flipamenta? Com s'evita el fet de morir d'èxit i convertir-te en una vella glòria? Jo crec que això es gestiona clarament. La flipamenta aquí passa perquè et suï olímpicament el rabo totes aquestes coses que t'estan dient. És a dir, jo ho plantejaria diferent. Heu sigut les primeres persones que heu cantat a destemps davant del president de Catalunya. És a dir, fins ara cantar davant del president de Catalunya era una cosa currada, una cosa que es preparava, una cosa que tu havies de fer com si fos la millor actuació de la teva vida, i crec que és bastant d'alta flipamenta anar a cantar davant del president amb autotune i fer-ho francament malament. Crec que és la primera vegada que ha passat, i en comptes d'avergonyir-se'n, crec que s'hauria de reivindicar això com a acció política. És un canvi de paradigma. Vam anar a la Generalitat de Catalunya i ho vam fer lo pitjor que sabíem, lo pitjor que sabíem, perquè no ens ho havíem preparat, perquè per nosaltres l'important són els nostres fans i no la classe política. Clar que sí. Per tant, doneu-li la volta, nois. Converteix els teus punts febles en els teus punts forts, però sobretot odia la classe política. Bàsicament. I anem amb més consultes, estimats Sabermorivers. Ens parla el Gabriel R. de Santa Coloma de Gramenet, tot i que ens envia la carta des de Madrid. Bones tardes, Sabermorivers. Hi ha una cosa que me té una miqueta intranquil, amb el cor en un puny. A la meva feina he de practicar molt l'oratòria i donar molt la turra. El problema és que la gran majoria dels meus companys de feina coincideixen en que sóc una mica primo i que m'ho tinc molt creït. Però, sense embargo, quan escolto els meus pensaments i me sento parlar, me crec el jefe de la quadrilla. Me sento segur, encara que no tingui ni pallolera idea de lo que estigui dient. Però la resta del món opina que se m'aveu el plomero i que, per la pasta que cobro, amb el fet que no m'hagin despedit, m'hauria de donar amb un canto a les dents. L'altre dia, un jambo a Twitter me va passar un gràfic en què ho explicava això. Posava Efecto Dunning-Kruger. No el vaig acabar de llegir del tot perquè hi havia masses numerets, però li vaig donar retuit per veure si el linxaven o alguna cosa. Això sí, aquella imatge em va fer reflexionar i menjar-me el coco. Soc realment un inútil? Pot ser que flipar-se massa la vida sigui dolent, i com puc solucionar-ho? Ah, és difícil aquesta pregunta. Flipar-se massa la vida és dolent sempre i quan tu tens ínfules de tenir una utilitat per la societat, com pot ser el cas d'un polític, no? Entenc que, entenc que estem parlant d'un polític, sí. Aquí? Sí, es pot entendre. D'una persona sí. Polititzada. Molta oratòria, torre, cobra molt. No sé, he fet, que el problema no és tant flipar-se com prendre seriosament. Oh. Jo crec que si tu et flipes molt però no et prens seriosament aquesta flipada, senzillament la presentes com una espècie d'escenari de can-can que tu ofereixes a la gent i tu ves a casa teva, doncs tens les teves coses endreçadetes, guai. El problema és quan passa al revés, no? Quan tu dones una imatge de tope de rigor i tope de seriositat de cares en fora i després, doncs, pel que s'ha comentat por ahí, en la teva fase, diguéssim, més privada, aleshores sí que et flipes. I a vegades et flipes de maneres que no estan bé. Aleshores, jo el que et diria és això. No és tant una qüestió de flipar-se, sinó de no prendre's tan seriosament. I en el teu cas, em sembla imprescindible no prendre't tan seriosament, perquè a fe de Déu que ningú més ho fa. Per tant, deixa la teva feina de polític i centra't en la televisió o alguna cosa bueno, així, festa, no? Bueno, fes-te amb Víctor Coopers. Vull dir, com a xarlatà. Cursos d'oratòria, no? A 2.000 al mes. Al final, què faig jo? 3 o 4 frases resultones, una miqueta de performance, d'una miqueta... Aprende a ser un orador professional. I em van prou bé les coses, però al final jo no pretenc reformar la sanitat, perquè no en sé. Doncs pues mira, perfecte. Per cert, aquest text estava traduït del castellà amb softcatalà.cat, ho dic perquè em posa aquí al final del correu. D'acord. I anem amb l'última consulta avui. Som-hi. La Juana D. del Prat de Llobregat ens comenta. Una cosa que planteo. ¿Puede ser que els catalans simplement no sapiguem flipar-nos i ja està?
Sin ánimo de hacer un River Barrera a l'inrevés, però potser els catalans som, bueno, tenemos una esquena mental diferente, més submís, més apagado, més de pagès. Quizás ens agrada més la recollimenta, el recuit de drap, la pel·lícula alemana de Crímenes de la tarde, la manteta, el rovelló salteado, el resopón, el rumicub, el chupito de frangélico i la llar de foc mentre està posat el mestres 24 abans d'anar a dormir. Potser. El que jo plantejo és Catalunya massa ensupida per flipar-se com a nació? Què li hace falta a Catalunya per amolar tanto com a Madrid? D'entrada jo li diria a la Juana D, li diria que a Catalunya el que li fa falta per flipar tanto com a Madrid és un estat. És a dir, jo crec que aquesta falta de flipamenta que hi ha i aquest ensupiment general és, diguéssim, arrel de, després de molts anys d'una opressió real i sistèmica i reiterada. Aleshores la gent ha trobat que... No, que quadra amb la falta de flipamenta, no? Bueno, és que si no et deixen flipar-te, tu hi ha un moment que el que fas és recollir-te a casa i gaudir de les petites coses i ser els primers dos discos de Manel. En sèrio? Perquè és, hòstia, a mi no em deixen entrar amb un elefant i tirant bengales a l'aire. La proposta seria... fem-ho. Tot i que no hi hagi un estat i una indústria que ens doni suport. Saps? Catalunya s'ha flipat, i Barcelona específicament, en el pistolerisme, per exemple. Mm-hmm. En el pistolerisme sí que vam tenir unes bones flipades. Vull dir que hi ha hagut escletxes, s'han trobat escletxes. El pistolerisme estaria bé, però degut a que l'accés a les armes és complicat, a dia d'avui provem-ho a nivell cultural. Una miqueta però Setmana Tràgica... Però amb la mateixa energia de la Setmana Tràgica. Exacte. És a dir, jo crec que s'ha d'anar a fer cultura amb la mateixa energia de la Setmana Tràgica i de la vaga dels tramvies i de, bueno, lo de la rabassada. Que... Afavoríssim. Bueno, els companys de la rabassada, que al final també són competència, perquè això és un altre programa, com podeu saber. Però vaja, en tot cas, gràcies, doctor Serrats, Manel Serrats, per estar aquí amb nosaltres. Fins aquí aquesta entrega especial de Saber Morir. La setmana que ve tornem amb un altre debat. El futbol, un esport de debò o simplement una bombolla de tensió homoeròtica pendent d'esclatar des de fa 200 anys? La B. I gràcies de nou als nostres sponsors. Saber Morir ha estat patrocinat per Youth Psychiatric Clinic Hostel, el primer psiquiàtric modern enfocat a la generació Z. Gaudeix de tota mena de comoditats i tractaments mentre comparteixes vivències i habitació amb 6 persones embogides absolutament desconegudes. Qui d'ells et mossegarà el braç aquesta nit? Qui es netejarà el cul amb el teu raspall de dents? Qui et magrejarà les natges sense consentiment ni supervisió? Forma part de la diversió. Youth Psychiatric Clinic Hostel, a la Rambla del Raval número 19. Llits des de només 170 euros a nit. Youth Psychiatric Clinic Hostel. Crazy for Barcelona. Moltes gràcies. Fins aquí ha arribat aquest episodi de La Rabassada. Què t'ha semblat el programa, Marc? Molt bé, ara és com una pel·li de Tarkovsky, eh? Hem estat aquí... Una bona estoneta, hem estat aquí... Estem batent el nostre rècord. Una hora i 56 minuts de podcast. Marc, som capaços de senyar-nos als... Però no passa res, jo crec que la immediatesa i el dinamisme és una cosa que està sobrevalorant. Les coses han de ser curtes, no té per què. Ja hi ha TikToks de 15 segons. Exacte. Sí. Anem a proposar programes de 2 hores. Anem a i la gent que relaxi. Xampany. Sí. Podcast Xampany. Gràcies. Gràcies, espera, doncs. Espera, som el filming dels podcasts. Ja s'ha dit. Uf, això és molt, no hi ha cosa bueno, més pretensiosa. Som els vídeos per gossos de YouTube, saps? Aquells, sí. Els vídeos per nens, aquells que duren 8 hores de YouTube, sí, sí. Dels podcasts. Ens mantenim una miqueta embobats. Doncs després d'aquest quasi nou rècord de duració del programa, gràcies al Casal de Joves de la Prosperitat per cedir-nos aquest espai per gravar i a tots vosaltres i a totes vosaltres per escoltar-nos. S'ha de dir que jo aquest cop no he fet secció, és a dir, hem batut rècord sense imagina't, que jo hagi fet secció. Si haguessis fet la teva secció. Bueno, hauria sigut una borrada. Això hauria sigut una pel·li de Marvel. Sí. Doncs, oients, recordeu seguir-nos a les nostres xarxes socials per veure memes diaris, compartir els millors moments del programa i adoctrinar la vostra timeline amb propaganda radical d'esquerres. És el que Andreu Nin hauria volgut, de ben segur. Sí, ens veiem d'aquí 2 setmanes per tu.
tornar a fer un tomb per la Rabassada i per primer cop ens veurem fora de Barcelona, concretament a Girona. Mira, a la Catosfera, el 21 d'octubre a les 7:30. L'entrada és gratuïta i ja us hi podeu inscriure a catosfera.cat. Per tant, si ens escolteu des de Girona, els quatre que hi sigueu, no, sisplau, que vingui gent, apunteu-vos-hi i feu una miqueta de caliu, tio. Estarà i una mica d'espoiler, aneu preparats els de Girona, que potser patireu una miqueta. Sí, sí. Havíem intentat fer una miqueta equilibrat, però al final... No. He trobat algú de tractor de Girona. S'hi ha de faltar el respecte. No, no, una obligació moral. Doncs escolta, anirem allà i solucionarem un altre dels múltiples problemes d'aquesta nostra petita, però cofolla, societat. Fins aleshores. Adéu-siau. La Rabassada, el podcast que es passa da franada.